Molt bé, doncs bueno, gràcies per ser aquí de nou. Comencem aquesta segona part o la sessió de la tarda de jornada inaugural. Una cosa que volíem afegir en aquesta jornada inaugural és bueno, una part pràctica, no? Durant el matí hem discutit sobre la importància de l'experiència pacient, d'incloure els pacients des de l'inici, de que siguin una eina per desenvolupar les innovacions sanitàries en totes les fases d'un projecte d'innovació i com això s'havia de compartir després i aquestes bones pràctiques s'havien de compartir. Llavors, creiem que és coherent presentar i parlar del projecte Endomboy. El projecte Endomboy és un projecte que hem estat treballant a l'Observatori, la lidera l'Anne-Sophie Grell, i bàsicament és un projecte d'avaluació i millora de l'experiència pacient centrat en pacients que tenen endometriosi. Llavors, us hem convocat aquí a l'Anne-Sophie Grell, a la Maria Borrego, que és participant del projecte, i a la doctora Meritxell Gràcia, del Servei de Ginecologia, perquè una mica expliquin, no, aquesta part pràctica de com un projecte pot incloure la participació i pot incloure els pacients, o les pacients en aquest cas, com una part activa en totes les fases de la creació d'un procés de millora. Llavors, jo sense més ja us cedeixo la paraula i comencem. Bueno, doncs, bona tarda. Jo soc la doctora Meritxell Gràcia, com ha dit el Joan. Em dedico bàsicament a portar pacients amb endometriosi. I no sé si esteu molt familiaritzats amb la malaltia, però bueno, comentar-vos que l'endometriosi realment és una malaltia molt, molt prevalent. És una malaltia que considerem hormonal, inflamatòria, crònica i que afecta una franja d'edat molt concreta, aquelles dones en edat reproductiva. I es caracteritza bàsicament per la presència de teixit similar al que hi ha a l'interior del revestiment de l'úter, el que denominem endometri, que s'implanta fora de la cavitat uterina. I aquest teixit alhora pot desenvolupar-se en els ovaris, pot migrar cap a les trompes, cap als lligaments que suspenen l'úter i a nivell una miqueta més enllà, a nivell del que anomenem extragenital, doncs pot implantar-se a les vies urinàries i al nivell intestinal, que són les dues localitzacions del que diem l'endometriosi profunda extragenital, doncs més freqüents. Els símptomes de l'endometriosi són molt coneguts i avui dia està com molt de moda a la població i realment passen desapercebuts, tot i el coneguts que són. Bàsicament, l'endometriosi causa menstruacions doloroses, el que diem dismenorrea, que és el símptoma prínceps, el símptoma principal de les pacients amb endometriosi. Per altra banda, també trobem tota una esfera de dolor pelvià, que va des de dolor amb l'ovulació, dolor amb les relacions sexuals, amb les deposicions, amb les miccions, i en alguns casos, que no tots, que és una cosa que preocupa molt a les nostres pacients, problemes de fertilitat. El seu diagnòstic i tractament moltes vegades requereixen un enfoc multidisciplinar. No pot ser dut a terme potser en tots els àmbits hospitalaris i sanitaris perquè moltes vegades han d'intervenir especialistes de diferents àmbits, no només els ginecòlegs, sinó cirurgians generals, uròlegs, fisioterapeutes, psicòlegs, especialistes en dolor pelvià. Per tant, és una malaltia que comprèn, no, moltes tecles i un ampli ventall d'especialistes. Un dels principals problemes de l'endometriosi és el temps mitjà estimat pel seu diagnòstic que, més o menys amb dades d'incidència, per exemple, al nostre territori, nosaltres vam fer un estudi en aquest sentit, estaria al voltant dels 8 anys. Per tant, tot i que sigui una malaltia molt prevalent, un 15% de dones en edat reproductiva la poden patir, seguim tenint aquest problema, no, del retras en el seu diagnòstic. L'objectiu de l'Endomway en aquesta línia és millorar la forma en què l'Hospital Clínic atén a les pacients amb endometriosi, tenint en compte les seves necessitats no cobertes per coproduir innovacions en la prestació dels nostres serveis envers aquestes pacients. Nosaltres, gràcies a la col·laboració de l'experiència del pacient aquí de l'hospital, vam ser guardonats amb aquest premi de l'Associació Europea d'Experiència del Pacient, bàsicament per poder identificar aquestes necessitats no cobertes amb les pacients amb endometriosi. Doncs ara us... Funciona? Era fàcil, només era això. Doncs jo explicaré una mica, bueno, el procés que hem fet per la fase d'investigació o la fase d'escolta, no? Era la primera fase del projecte que ha tingut lloc des del juliol 21 fins al maig 22
I durant aquesta fase d'escolta, de diagnòstic de l'experiència de les pacients, hem dut a terme diferents activitats, algunes més o menys participatives amb pacients. Doncs, en aquesta presentació també ens centrem més en la metodologia que en els resultats, no? Perquè entenem que per una audiència variada, no? Com aquesta, és més interessant això, no? La metodologia més que els resultats. Doncs això, per tant, comentar-vos que hem realitzat dos grups focals, dos tallers de cocreació, formació per a cocreació, entrevistes en profunditat i després d'aquests diferents abordatges qualitatius hem ampliat la mostra amb una enquesta més àmplia doncs, per contrastar els resultats. Amb totes les dades hem pogut conformar tres grups de treball que vam agrupar les necessitats prioritàries expressades per les pacients. Doncs un grup d'informació, un grup de seguiment i un grup sobre l'impacte de la malaltia en la vida diària. Però abans deixo la paraula a Maria perquè ens expliqui l'activitat del taller de formació i cocreació, activitat en la qual ha participat. Bona tarda a tothom, jo sóc la Maria Borrego, sóc pacient de la unitat d'endometriosi de ginecologia d'aquí de l'Hospital Clínic i col·laboro amb l'Observatori d'Experiència del Pacient també. Jo us volia explicar com a pacient que va ser per mi el primer cop que vaig rebre un correu el 2021 que m'encoratjava a participar en una jornada participativa per pacients d'endometriosi. I llavors, aquest primer correu no explicava molt, però per mi ja era com una cosa de dir, uau, puc col·laborar, no?, en millorar aquesta part assistencial de la que en soc beneficiària. I llavors, en un segon correu, vaig rebre en què consistia aquesta jornada, no? Era per col·laborar amb el disseny de l'anàlisi del projecte de millora del programa d'atenció de la dona endometriosi. Amb endometriosi, bueno, això, per una pacient amb la nostra malaltia, és algo com una possibilitat bestial, no? de poder incidir en el sistema, perquè els pacients tendim sempre a la queixa, però quan ens donen l'oportunitat de participar no sempre estem disposats a estar amb aquest compromís que requereix aquesta experiència. No? Llavors, ens van citar per dues sessions, una primera sessió en la que ens van explicar una cosa que per mi era supernovedosa i és novedosa, agosarada i superinnovadora en el món sanitari, que era posar el pacient al centre del sistema. Què suposava això? Que el pacient tingués aquesta corresponsabilitat i aquest empoderament de poder explicar les seves vivències i poder aportar la seva experiència per integrar la seva perspectiva en el seu tractament. I sobretot aquesta aposta des de la unitat, no? de fer una atenció basada en les necessitats del pacient. Això és el que vam tractar en aquella primera sessió. En una segona sessió vam parlar de lo que era el sistema sanitari català, de com era el trànsit de les pacients fins a arribar, no, de les pacients amb endometriosi fins a arribar a la unitat, quins serien els punts crítics que trobem per aquest diagnòstic tan llarg i un altre tema que era curiós, que era el de les decisions compartides. Això per una pacient que fins al moment... Bueno, jo sempre soc una pacient afortunada, vull dir, perquè sempre he estat escoltada i respectada per la meva doctora en tots els casos que els he plantejat. Però sí que és veritat que sempre l'opció del pacient és la d'arribar a la consulta i ser un pacient passiu. No som actius, no? Ara comencem a ser-ho. Llavors, amb aquestes dues sessions vam establir debats, vam establir dinàmiques de grup amb pluja d'idees, amb diferents àmbits, amb formació, amb projectes assistencials, amb participació i amb comunicació, que creiem que eren els aspectes en els que podíem incidir més. Vam passar aquestes entrevistes personals que ha comentat l'Anne-Sophie i una enquesta final. Llavors, vam arribar a uns primers objectius i encàrrecs a desenvolupar. Com podeu veure, aquí podeu veure la pluja d'idees que vam fer amb totes aquestes dinàmiques. Llavors, vam pensar que podíem incidir en tres objectius principals. En la formació, en poder dotar d'una informació real i verídica sobre la malaltia i el seu pla de tractament, perquè com tots sabeu, quan tenim una malaltia que no és molt coneguda o alguna cosa, tu vas a buscar a Google i te moriràs demà.
no? I això ho sabeu tots, hi ha mites i falses informacions, però tots solem anar amb aquesta informació que no té per què ser verídica. Llavors volíem dotar d'aquesta informació per les malaltes que fos real. Un altre objectiu que volíem incidir o que podíem incidir era en l'impacte, amb aquesta informació pel control dels símptomes i dels grups de suport. I una en el seguiment, l'última en el seguiment, que era, depenent de les necessitats de cada pacient, establir un pla de seguiment. Llavors, jo vaig participar en dos grups, una que tenia a veure amb la informació, que aquí van participar co-creant dos documents que eren superimportants. Una, primer, que era el de la citació. En aquesta citació en què la pacient rep aquesta primera visita amb la unitat de ginecologia del clínic, se li adjuntava un kit de primera visita. Ostres, en aquest kit té unes primeres informacions de lo que és la unitat, una primera informació de lo que és la malaltia. Això et dona també una seguretat a l'hora d'arribar a la visita, que és important a nivell pacient. I un segon document, que és un fulletó amb informació real de la malaltia. Què és la malaltia, quins són els seus símptomes, com és el diagnòstic, quins són els tractaments, com pots fer una gestió de dolor i molts més temes que estan en aquest fulletó, que està a l'abast de totes les pacients en la citació i que podem trobar amb el meu clínic. També estem treballant amb un document que encara no ha vist la llum, que és el de les preguntes freqüents, val? Però els falses mites, que hi ha molts dintre de la nostra malaltia. I ja en el segon projecte que vas participar, que era aquest que hem comentat en el seguiment, us he comentat en un primer moment aquesta opció de l'eina de sessions compartides. En aquella segona reunió que vam tenir, va venir la Montse, que representava l'AQUAS, que tenia una eina que podia ser un recurs també per les malaltes de l'endometriosis, que era l'eina de decisió compartides. És una eina, és un recurs més per la gestió de la malaltia. Però què fa? Fa que la pacient estigui informada. I com diria una persona que està aquí en la sala, el doctor Scaravill, una pacient informada és una pacient formada, i llavors incideix molt millor en el sistema. Llavors, què fa aquesta eina? Aquesta eina té informació i recursos per a les pacients que ens permet a poder tenir decisions formades, poder compartir-les amb el nostre professional, poder fer, a través d'aquesta informació, establir un canal de confiança amb el professional que faci que tinguem, que ens sentim més segurs, que tinguem més adherència al tractament, que en les pacients endometriosis de vegades és una mica complicat. És un recurs fiable que permet la reconsulta d'aquella informació quan surts de la teva cita, que de vegades no t'ha quedat clara i que pots repensar i tornar a consultar amb el teu professional. Permet també posar a l'abast d'aquella gent que encara no està diagnosticada aquesta informació perquè pugui sospitar, perquè pugui consultar amb el seu professional des d'una informació real. I torna a ser el que hem dit abans, aquest canvi de paradigma de l'assistència sanitària basada en el pacient. A més, ens dona visibilitat. Nosaltres som una malaltia invisible, som una malaltia de dones que no es comenta, tot i que estigui molt de moda, no és una malaltia a la que se'ns faci molt de cas. I llavors, crec que és un canal de difusió i de sensibilització important i que ens ajuda a prendre decisions que, depenent del moment vital de la pacient i de la situació en la que es trobi, poden ser diferents. I també ajuda a desmuntar falses mites perquè té un apartat que explica aquestes falses informacions que estan associades a la malaltia. Sí, seguint amb el projecte, doncs, també com nosaltres com a especialistes d'endometriosi a la unitat, la fase de l'impacte creiem que era important. No? És aquella fase en la qual tenim a la pacient ja ubicada en el nostre canal, en el nostre circuit, i hem de controlar els símptomes, controlar el seu seguiment, grups de suport. En aquest sentit, perquè no estan tots els continguts desenvolupats, però estem desenvolupant una sèrie de continguts i recursos digitals que incidiran en diferents àmbits que s'han escollit conjuntament amb les pacients, perquè sí que ens hem trobat que potser les necessitats del professional no eren les que les pacients realment trobaven que els hi mancaven. No? A part de la informació general, en recursos paper, recursos kit de primera visita, també farem recursos digitals,
És molt important el tema de l'educació terapèutica. Moltes pacients ens reclamaven l'impacte que tenia la malaltia en la seva esfera física i també emocional. Per tant, potenciarem exercicis de fisioteràpia, de relaxació per tot el maneig del dolor. I per altra banda, tenim ja desenvolupat un prototip sobre recomanacions alimentàries que hem fet conjuntament amb el projecte de la Fundació Alícia, d'Alimentació i Ciència, que realment és un dels requeriments que com a professional tenim diàriament a la consulta. És algo que realment estem veient, que cada vegada més l'impacte en la nutrició, en la qualitat de vida, en l'estil de vida de les pacients, doncs és molt important i és una demanda constant a les consultes. I pel que fa al seguiment, com podreu veure, doncs, clar, som una unitat de referència i per tant l'entrada de pacients és molt voluminós, però també hem de donar sortida a aquestes pacients perquè puguin anar als seus hospitals de referència allà on viuen o on estan vivint d'alguna manera i no haver de venir al clínic a fer el seguiment d'una malaltia com aquesta. Per tant, en funció de les necessitats de cada pacient, el perfil de cada pacient, doncs, també dissenyarem, no?, una estratègia de seguiment. I en aquest sentit, pel seguiment, és molt important, també us parlarem, i l'Ansofia ara ho farà, del projecte Impetus, que són projectes subvencionats per l'Ajuntament de Barcelona amb la Fundació La Caixa. I nosaltres intentarem, no?, desenvolupar un projecte pilot de telemedicina conjuntament amb la coordinació amb altres unitats que són referidores de pacients aquí a l'Hospital Clínic, la zona de referència de la C-17. I d'aquesta manera doncs, podrem donar a l'abast, tindrem molta més interlocució amb tots aquests professionals que a distància doncs, ens poden enviar pacients i que la pacient una vegada estigui d'alguna manera encarrilada doncs, pugui tornar a les seves zones de referència. Si vols, en Sofí. Gràcies. Doncs el projecte Impetus EndoHealth, no? Es diu, és com la segona fase, no?, de l'EndoMway, i aquest està finançat per la Comissió Europea. És el següent, no?, que està finançat per l'Ajuntament de Barcelona i la Caixa. I doncs aquest projecte hem fet un procés participatiu durant 6 mesos. Era un projecte petit que durava 6 mesos, del juny del 2023 al desembre del 2023. I l'objectiu principal era la cocreació de 2 qüestionaris de seguiment, no? Doncs això, els objectius eren, primer, doncs un procés de cocreació, no?, per cocrear qüestionari de seguiment, un PREMS i un PROMS, i això conjuntament amb les pacients, no?, en totes les etapes del desenvolupament dels qüestionaris, no?, amb l'objectiu que s'utilitzin en la pràctica clínica i que aquestes dades autoreportades per les pacients siguin útils per la presa de decisió, no?, i permetin millorar tant l'experiència de pacients com l'experiència dels professionals, no? I finalment, doncs, gràcies a projectes com, bueno, projectes europeus o finançat a nivell local, no?, contribuïm a augmentar el coneixement sobre la malaltia, que com hem comentat, no?, necessitem parlar d'aquesta enfermedad. L'objectiu a llarg termini és aquest, és disposar d'un sistema d'IPROMS, un sistema digital, no?, d'IPROMS i IPREMS, perquè, per una banda, sigui accessible per als professionals sanitaris, com hem mencionat abans, no?, però també generar bases de dades estructurades que siguin d'utilitat per a fins investigatius, també. Però al mateix temps que també, no?, sigui una interfície accessible per als pacients, no?, perquè puguin visualitzar els seus resultats, veure la seva evolució per millorar el seu coneixement sobre la seva pròpia malaltia i millorar el seu autocontrol i també poder accedir a recursos digitals, no?, com ha comentat la Maria anteriorment. Pel que fa de la literatura, com resum, no?, aquest article és molt... interpel·la molt, no?, perquè diu que per l'elaboració de seguiment, no?, de qüestionaris, es diu això, no?, perdoneu, el primer resultat i l'últim, que són, interessants, que només el 25% dels estudis de desenvolupament de PROMS, no?, que en el 25% de desenvolupament de PROM no van participar cap pacient. Doncs això ja és una dada, no?, interessant, que en un quart dels qüestionaris no hi ha hagut cap participació de cap pacient. No?
I la seva participació en la determinació dels criteris que havíem de mesurar-se va ser mínima, només en un 10%. Donc, per nosaltres això era molt important, no? Crear dos instruments que realment poguessin capturar dimensions prioritàries per als pacients. Donc, això, la participació de la Maria que està aquí avui, però d'altres pacients, no? Ha sigut realment fonamental. El procés de participació de l'Impetus ho hem organitzat així amb dos nivells. Primer, un comitè assessor de pacients i després amb pacients del comitè assessor, però també altres pacients que s'han animat a venir a co-crear aquests instruments amb l'equip. I ara Maria ens explicarà una mica més les funcions i activitats del comitè assessor de pacients. Bueno, jo us volia explicar que és per una pacient la primera vegada que li diuen que ha de participar en l'elaboració de prems i proms. O sigui, la meva cara era un poema. O sigui, no sé, jo fins ara pluja d'idees, dinàmiques, debat, aportar podia aportar, però aquesta part, quan la Sofia ens ho va explicar, amb la Brittany, això va ser com, no sé què m'estan dient, no? I em va costar molt entendre que era tot allò que m'havia agradat, que sempre m'hagués agradat que em preguntessin, no? Aquests prems, que són aquestes preguntes que mesuraran com els pacients vivim aquesta assistència sanitària, no? Que dius, ah, doncs mira, doncs a mi m'agradaria sempre que em preguntessin certes coses, des de del temps d'espera, què tal està la consulta, moltes coses, no? Que dius, per què no em pregunten això? Que guai, no? I després una altra cosa que eren els prompts, que mesuraven l'estat de salut d'un pacient en un moment determinat. I crec que això aporta informació no només a nivell de pacient, sinó que pot aportar a nivell de consulta al professional per quan arribes, si hi ha disposta d'aquesta informació, de com et trobes actualment perquè has tingut una enquesta, perquè has pogut facilitar aquestes dades i aquest coneixement, fa que la consulta sigui més dinàmica i estigui més enfocada a les teves necessitats en aquell moment. Sí que és veritat que en la literatura que ens van facilitar tots els temps d'experiència del pacient per elaborar aquests prems i proms, trobàvem que no existien aquestes preguntes que eren tan importants per nosaltres. I sobretot en la part dels props, no? Quina és la meva qualitat de vida, com incideixen les meves relacions sexuals, quin impacte tinc del dolor. Aquestes coses ni es preguntaven, ni estaven, ni s'havien considerat amb una malaltia com la nostra. Llavors, per nosaltres va ser com molt important. Llavors teníem dos parts, que és el que venia dient l'en Sofí, un comitè assessor de pacients, que era un nucli petit, en el que fèiem, érem un grup central, en el que participàvem de la presa de decisions, d'establir com una mena d'esquèdol, de programa i de dies a reunir-nos, garantir aquesta perspectiva del pacient, no només la nostra perspectiva del pacient, sinó aquesta perspectiva global que inclou totes les experiències que no només són les nostres personals, sinó que donen cabuda a totes les experiències que poden tenir totes les malaltes d'aquesta malaltia i que han d'estar representades. Participar en aquesta activitat també de cocreació en la que participen altres pacients i un punt que ha estat molt complicat, que ha estat la cerca i reclutament d'altres pacients. És un punt feble a l'hora del compromís amb projectes que l'en Sofí diu que és curt perquè són 6 mesos, però és un projecte llarg perquè requereix de moltes sessions. I aquest compromís d'assistència física, d'assistència virtual, és complicat amb un termini tan llarg. I aquí ens vam trobar com a comitè assessor amb aquest petit problema. I després, en la participació en la cocreació, pues, la veritat és que ha estat força, per mi, força positiva, no? Perquè hem cercat, pues, això, noves idees també per reclutar pacients, hem revisat un guió curt d'un vídeo, que és un recurs de difusió que encara no està disponible perquè estem encara també amb el pla de difusió que encara no està tancat i que pretenem mostrar conjuntament amb el qüestionari final. Ha estat un procés agraït per aquesta participació activa amb els formularis, amb la revisió també dels mateixos i amb la programació de tot el calendari a 6 mesos vista. Jo, abans de donar-li la paraula a la Mary, només volia explicar la meva experiència personal de com he sentit jo a l'hora de participar en la confecció d'aquestes eines, no? De donar el punt de vista de pacient i la nostra experiència i coneixement
de totes les persones que han format part d'aquest projecte d'EndoHealth, per posar la nostra experiència vital a l'abast dels professionals que ens atenen, per poder col·laborar i millorar aquesta assistència sanitària, i que crec que el que totes busquem al col·laborar amb aquestes coses és poder millorar aquesta atenció de totes les pacients i poder col·laborar amb aquesta detecció més precoç de la malaltia. Quedem una mica just de temps, eh? Només ensenyar-vos això, no? Bueno, una infografia, no? Un disseny una mica, no? Cridader per això distribuït en xarxes, a través d'associació, no? Per al reclutament de pacient, que no és fàcil, no? Quan volem fer participació. Això ja ho ha comentat la Maria. I després, la següent diapo, no? Era una mica la metodologia de cocreació i desenvolupament d'aquest, bueno, del PROM i del PREM, doncs de manera resumida. Bueno, hem revisat la literatura, Maria ho ha dit, no? No hem trobat un qüestionari en el nostre idioma, no? Que fos adequat a les necessitats, no? Doncs hem fet sessions de cocreació amb pacients i clínics, a vegades només amb pacients i a vegades només amb clínics, no? I al final, després, doncs això, hem cocreat, no? Els dominis d'interès, que són alguns, no? Salut general, qualitat de vida, menstruació, dolor, problemes intestinals, no? Fatiga, etc. I això, tenim un prototip del qüestionari ara que conté 27 items. I per al PREM era una mica més fàcil perquè no existeix cap PREM en cap idioma específic per a l'endometriosis. Doncs el que hem fet és, basant-nos en el document de l'AQUAS i les diferents dimensions que defineixen l'experiència, vam escoltar les pacients que ens van explicar què és el que hauríem de preguntar, que ja també us ha comentat la Maria. I ara tenim un altre prototip de PREMs, no? Amb 13 dimensions, i estem en la fase de validació dels qüestionaris i d'implementació, per al qual tenia aquest projecte de l'Ajuntament que comentarà una mica més mèrit. Doncs comptem una mica de recursos també per treballar, no?, amb una mica més de força amb aquest desenvolupament, implementació del Premi del PROM. Sí, o sigui que en resum, el repte de la unitat d'endometriosi, els pacients amb endometriosi i l'experiència del pacient, doncs de fet és això, cocrear, com veieu aquí a la diapo, cocrear un qüestionari que sigui breu, que sigui general però que sigui útil i que estigui en format digital, per generar dades estructurades, que tinguem una bona base de dades per poder treballar en línia, per poder treballar a distància amb altres centres, respectant els dominis i les dimensions que són prioritàries per als nostres pacients, i a més perquè nosaltres mateixos, els metges, puguem utilitzar-los en la nostra pràctica assistencial i que ens serveixi per, bueno, prendre decisions compartides amb les pacients i així, pues, les puguem, pues, monitoritzar millor, acompanyar, comprendre i ajudar-les a autogestionar millor la seva malaltia. I com deia l'Anne-Sophie, aquest és el projecte que volem dur a terme, la transformació de la cura de les pacients endometriosi mitjançant el seguiment digital de la pacient, l'educació sanitària i la recerca econòmica, es basen justament en aquests tres pilars: implementar un model millorat mitjançant la recopilació de dades digitals per part de totes les pacients que tenim, i que ens podrà, no, d'alguna manera organitzar les nostres decisions de manera compartida i de manera més sistèmica. Per altra banda, començarem a dur a terme una campanya educativa a nivell d'escoles per fer arribar als estudiants, no, tota la informació sobre l'endometriosi, combatre aquest estigma social de la menstruació dolorosa. I per últim, crec que és un repte molt, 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 molt interessant, és analitzar l'impacte econòmic que tenen les dones que pateixen endometriosi, sobretot degut a aquest retras diagnòstic que, com us deia, està estimat en una mitjana de 8 anys i que realment, en termes de costos, d'assistència sanitària i social, realment és molt important. Hi ha estudis de costos publicats a la literatura, però crec que és molt interessant fer aquest estudi en el nostre entorn. I això serà un projecte finançat per l'Ajuntament de Barcelona, aquest sí, juntament amb la Fundació La Caixa. El nostre cap de servei, el doctor Carmona, que és el que ha liderat aquest grup, i el nostre equip, doncs, és una persona que ha invertit molt de temps, molts esforços, i per això som la unitat que som, gràcies també a la vostra ajuda. I bueno, som aquests tres pilars, no? La unitat d'experiència del pacient, el servei de ginecologia, la unitat d'endometriosi, que som centre de referència a nivell de l'Estat, i sobretot les pacients, l'associació de pacients afectades amb endometriosi. I jo crec que no ens deixem res, no? Moltes gràcies per la vostra atenció i hem acabat molt bé, puntuals.
algun dubte o algun comentari? O... Si algú té alguna pregunta o comentari, suggerència... Hola. Espera que no em veus. Jo volia preguntar a la pacient fins a quin punt t'has sentit confortable a l'hora de participar en aquest grup de gent que es dedicava a tot això dels indicadors. Què ens recomanaries? Com hauríem de fer-ho? A veure, a nivell dels tècnics a l'experiència del pacient i amb la unitat m'he sentit molt a gust. Sí que és veritat que el que comentava a l'hora del captar el pacient, no? per col·laborar amb els diferents moments, sí que de vegades és una mica frustrant, no? Perquè el nivell de compromís de tots els pacients no és igual. En projectes a llarg termini, quan el compromís i el treball ha de ser de tots i al final el grup es va reduint i acabem gairebé els dits d'una mà, és una mica frustrant. Perquè és una cosa que ens beneficia a totes. Jo ja entenc que cadascuna tenim un moment personal, vital, social, de salut mental, el que sigui, X. Però trobo a faltar el que hi hagi més pacients implicades en totes les fases, però sí en la de cocreació o participació. Crec que, a més, això fa que les pacients que solen participar arriben a un punt de frustració perquè al final totes, a l'hora d'estar representades, sortim representades totes amb el projecte, però la participació no és la mateixa. Això, al final, pot fer que el pacient que col·labora sempre acabi perdent l'interès i que la unitat acabi perdent el que en l'empresa privada es diria el talent, no? o aquesta intenció de participar. I és una cosa que crec que hem de treballar des de les tres àrees per veure com retenim aquest talent, com fem que la gent que convidem a participar, a engrescar-la i que no desaparegui, com aconseguir que hi hagi més pacients implicats. Crec que és un repte a nivell d'experiència ciutadana. Sí, només... Ja ho hem parlat amb la Maria i crec que és una discussió molt interessant, no? Hem après molt d'aquest procés, no? I de fet també la diferència, no? de perspectiva, per nosaltres molt curt, 6 mesos, per part, no? de les pacients, doncs el compromís no era, no? de 6 mesos exactament, però potser 4 mesos, no? però hem treballat molt, no? Però sí, un aprenentatge i seguim parlant per veure també si organitzem, no? una sessió per parlar d'això. No? Si hem de tenir unes normes de participació com més rígides o també entendre, no? O personalitzar una mica més, no? perquè sigui més flexible, no? sense... Bueno, no és fàcil, no? I aquí també hi hauria una altra discussió sobre si hi ha d'haver algun tipus de contraprestació per aquesta feina que fan, no? Una contraprestació econòmica i, a més, un compromís. Si el teu compromís és assistir a 12 sessions de treball i cocreació i a partir de la 6a no estàs, pots seguir participant, no restringir el pacient, però no tens capacitat de decisió, a lo millor amb el grup motor, o no reps la percepció econòmica que et pertoca. Jo crec que això també farà sentir a les pacients o als pacients que formen part d'un procés de cocreació ciutadana, d'aquesta ciència ciutadana, no sentir-se com una mica de dir, bueno, és que... Això estaria bé fer una proposta, no?, d'aquesta... Jo, a banda de la contraprestació, que és el que diu el Joan, la pregunta seria què és el que fem malament, perquè vosaltres els pacients no us sentiu implicats en aquesta participació si és per la millora al final de la vostra atenció. I una de les coses que en algun moment he reflexionat és si heu de ser vosaltres els que heu de venir aquí o hauríem de ser nosaltres els que hauríem de traslladar a un lloc on vosaltres esteu més confortables, perquè finalment venir a l'hospital és tornar a venir a un lloc on vosaltres sou vulnerables,
en un lloc on sentiu més vulnerable, sou pacients, continueu fent de pacients, per dir-lo d'alguna manera. Igual el que hauríem de fer és doncs, reunir-nos en una cafeteria o reunir-nos en algun lloc on fos un espai més neutral, per dir-ho d'alguna manera. Què en penses d'això? Jo personalment no em sento així. Jo em sento amb la confiança de poder parlar de qualsevol tema amb els professionals, amb els experts de l'observatori i amb la resta de pacients que siguin aquí, o sigui, en el que és l'hospital. Crec que el problema té a veure més amb el compromís de l'esforç. És una qüestió de societat. ¿Vale? Aquella cosa que ens impliqui un esforç constant i mantingut en el temps és difícil avui en dia. A més, li hem de sumar que nosaltres tenim pacients joves, moltes pacients joves, anem a dir així. El tema de la salut mental avui en dia, no, o sigui, jo soc una pacient de 40 anys, però jo segurament als meus 20 anys no patia els problemes de salut mental que, per desgràcia, té la joventut d'avui en dia. I amb això també hem ho hem de comprendre, però hem d'intentar treballar per intentar implicar-nos. Jo crec que es donen molts factors que tenen a veure amb la salut mental, amb la joventut, amb el compromís a llarg termini i en que està més fàcil que xarxa i que t'ho arregli un altre. És la meva sensació. Jo crec que sortir a la cafeteria passaria exactament el mateix, perquè mira, en la primera trobada de l'Emden Way, que vam parlar del 2021, que jo he dit, ostres, em vaig sentir supercontenta, no? Perquè vaig rebre un mail i vaig pensar, m'han seleccionat. O sigui, mireu el nivell d'ignorància. Clar, es va explicar en aquell primer moment, en la primera reunió que vam tenir, que us he dit que eren dues sessions, eren 20 persones en aquella sala, que es va fer en l'escola industrial. O sigui, vam sortir de lo que era el clínic. Aquell mailing va ser a 600 pacients de la unitat i vam acudir 20 persones. O sigui, perquè veieu, no és fàcil. En aquesta crida que hem fet per la cocreació, hem aconseguit 5 persones més, a més de les... Al grup motor n'érem 5, al final n'érem sempre 3. Entre 12, no? I depèn, quan més hem estat, hem estat 10... I quan no, doncs hem estat 6 o 8. No és fàcil. No és per altra fàcil. Banda, quan estàs a l'altra banda i fas de metge, nosaltres tenim pacients que venen de Figueres i et diuen que vindran tantes vegades com calgui. Però quan es tracta de que el pacient posi de la seva part, d'aquestes pacients no en tenim cap. Has de tirar de territori molt proper perquè la pacient pugui venir, vulgui venir. Al final la pacient també vol... Hi ha un percentatge molt alt de dones que volen una solució que està al teu cantó. Què pastilla m'has de donar? No ho he inventat res més, no tinc... Per què no em torneu a operar? És a dir, aquest compromís que deia la Maria, que entendre que és una malaltia crònica, inflamatòria, que comparteix molts patrons amb malalties cròniques com fibromialgia, fatiga crònica, malalties inflamatòries intestinals, són malalties que s'assemblen molt en el curs, no? Fa que, bueno, venen al clínic i elles volen venir de llocs molt diversos i no és la distància ni la ubicació, és el compromís de que quan els hi demanem, no, aquest esforç, no participar en una enquesta, contestar qüestionaris, és veritat que el pacient, per X motius, tots hem estat pacients en algun moment de les nostres vides, doncs el que vols és que t'arreglin el problema. I després ja ho veurem. No? I ens passa molt això. Bueno, potser hem d'empezar, no? I estem... No? Això és a l'inici, no? Jo crec que canvia. És veritat que la pacient jove ara, doncs, tot això, les enquestes amb QRs, amb pàgines web, que elles puguin consultar, les decisions compartides de l'AQUAS estan tenint molt d'èxit, perquè elles poden anar navegant, poden veure vídeos, poden veure preguntes i respostes, estan, bueno, és un altre perfil de pacient també, que no tindrà aquest problema és molt més accessible a altres recursos, que no sigui només la visita del metge aquell dia, aquella hora, a l'hospital clínic. Però en el tema de la participació és molt més complex. Sí. I a més, de vegades, aquest tipus de pacient és el de exigeixo, però no soc capaç de donar, no? Llavors, Però això amb el dolor crònic, el dolor ens passa, són malalties de dolor i això passa sovint, eh? Fem una o dues més ràpides. Perdó, estem aquí. Muchas gracias, muy interesante. Mira, yo quería reflexionar a lo que decías sobre el tiempo, si es como un tipo de voluntariado, ¿no? Porque hay unas... Yo
soy profesional, pero también tengo una hija con enfermedades crónicas, y es el aspecto de cuánto tiempo y en qué momento participar, ¿no? Y si nos lo hacen fácil, ¿sí? Entonces hay oportunidades donde los pacientes o los cuidadores quieren hablar, quieren compartir, quieren ser parte, pero después un proyecto como este es mucho compromiso durante mucho tiempo y ya es como casi trabajo, ¿no? Se puede decir, para los pacientes. Y yo creo que mucho tienen, sobre todo cuando están frustrados, el interés de participar, de decir, de colaborar. Pero después, cuando nosotros o los profesionales tenemos el interés que participen, pues ahí no quieren ir un sábado al hospital, ¿no? Participar o trabajar, porque es una parte de su vida, la salud. Quieren estar bien, la calidad de vida, y quieren estar escuchados y co-crear, pero hacerlo a largo plazo, meses o bueno, semanas o meses o más veces, ya es algo estructurado y nivel, pues mira, yo quiero comprometer estas horas a este voluntariado a mejorar este servicio, bueno, o remuneración, supongo, también para los expert patients, o no sé cómo se... Bueno, Yo creo, viene a ser como un voluntariado, no es un voluntariado porque no depende de una entidad, pero sí que es una acción voluntaria que tú ejerces como paciente. Sí que es verdad que lo que nos encontramos mucho es que el paciente tiende a venir a hablar de su libro. O sea, al paciente lo que le gusta es, yo vengo y te expongo lo que me ha pasado a mí y así de paso me da soluciones, pero esto no es lo que buscamos en estos proyectos. O sea, que buscamos trabajar para un proyecto único y por eso también nos cuesta tener paciente, porque la paciente que viene por primera vez y viene a hablar de su libro, porque es que yo no sé qué, porque estoy muy mal, porque estoy peor que tú, porque esto nos lo hemos encontrado, creo que casi todas las sesiones, desde EndoWay a EndoHealth, a lo que venga después. Cuando la paciente ve, uy, estos no me van a... Yo vengo aquí a hablar de lo que yo quiero, pero esta gente no me va a ayudar, de mí, desaparece. Esto, entonces, no es un voluntariado, esto es un interés personal. Y con esto también nos encontramos. Y sí que supone un esfuerzo a nivel paciente, porque hay que leer, hay que corregir, hay que entregar... Pero es que al fin y al cabo, pues como cuando hacemos las encuestas, o sea, estos prompts y estos prems se pasan, como hemos dicho, en el mailing extenso y tampoco se consiguen 800.000 respuestas de las pacientes. Y son cosas que te están preguntando para ti. ¿Qué te ha parecido tu visita? Oye, ¿dónde te duele más? Porque esto, cuando llegues a la consulta, es un beneficio. Tu doctora va a decir, ostras, mira, que he leído que tienes tal, esto no me lo habías comentado nunca. ¿Cómo es que, oye, he visto que tienes problemas en las relaciones sexuales? Todo esto es que ni lo contestan. Ahora, tengo derecho a llegar a la consulta y quejarme de lo que quiera. Porque eso, esto, pero es una cuestión de, yo creo que es una cuestión más de sociedad. ¿Cómo gestionar esto? Eso es algo que nos tenemos que plantear. Bueno, un apunte muy rápido. Esta mañana hemos hablado mucho de cultura dentro de las instituciones sanitarias, pero no hemos mencionado, ¿no?, cultura también, el hecho de esta participación fuera, ¿no?, y saber que, ¿no?, puedes participar, ¿no?, y, bueno, cómo participar. O sea, que creo que está ahí, estamos tocando, ¿no?, este tema. Vale. ¿Fem la última, ràpid? Pues si és la última, la farem grossa. Jo no estic d'acord amb la vostra preocupació. Penso que hem de viure amb això. És una cosa molt innovadora i que anirà canviant. Començar a imaginar canvis per fer ràpidament, els hem de remunerar, els hem de fer no sé què. Jo no m'amoïnaria gaire per això. Si amb 20 que van començant han acabat 5, comencem amb 30 i acabarem amb 7. No? I segur que hi ha 17 factors diferents perquè les persones individualment es cansin, pensin que no val la pena o no poden, o per la raó que sigui. No? Hi haurà altre factor, més a més. Un factor és la innovació, que és una cosa desconeguda. I davant d'això, la cosa més, per mi, més positiva és posar en valor la feina feta. I això és una guerra de llarg termini, és una batalla que no és un sprint, això. Però em posa altra reflexió, més a més, amb la qual és més difícil de lluitar. Jo tinc experiències d'aquestes en diferents països. Observo que en el sud d'Europa i en el nord d'Europa el comportament és diferent. Observo que en la cultura catòlica i en la cultura protestant no tenen res a veure. Potser és que hi ha elements culturals del nostre entorn amb els quals nosaltres, amb la recerca aquesta i amb un altre, no els canviarem, que fan que la gent es comporti així, no? I ho dic això perquè em sembla que no us heu de castigar tant amb això. Em sembla que està molt bé el que heu fet, continuem fent-ho, posem en valor el que s'ha fet i segur que d'aquí un temps les coses seran
una mica més positiva. Jo no em culpabilitzaria massa ni m'amoïnaria per això. M'amoïnaria per fer la feina ben feta, metodològicament, i l'altre ja s'anirà arreglant. I sabent que a casa nostra, en el sud d'Europa, catòlics, la gent és molt de fogarades. I a vegades la gent no és constant amb les coses. Però és un tema cultural, és societal, eh? És societal, és així. Ho dic per donar un missatge de que no us culpabilitzeu tant, ni us preocupeu tant, que igual no podem fer-hi gran cosa més. Però a mi personalment sí que em preocupa. O sigui, no és que comencem 20 i quedem 5 i la proposta és comencem amb 30. És que no començarem amb 30, però això és com quan tu treballes amb un equip professional dintre de la feina, no? A mi el que m'agrada és retenir el talent. A mi no m'agrada que la gent del meu equip marxi perquè està frustrada. I sí, però al final, si et quedes amb ningú sense talent, amb ningú sense l'històric, amb algú que te ve a participar un dia, al final, si no tens res, aquesta experiència ciutadana, que està basada en dades suposadament de qualitat, no són de qualitat, llavors no val per res. Llavors, posar en valor dades que no són reals i no són de qualitat i que no influeixen en la millora del sistema sanitari, tampoc valdria la pena. Home, dir això vol dir que estàs dient que el que heu fet igual no té cap valor, cosa que no ho crec, no? No, jo he dit que si no tenim sempre com un històric o gent que es preocupa d'això, que retenen el talent, al final les dades que recollim no seran de qualitat perquè els premis faran de xim-xim o prom-prom, perquè no hi ha gent que a sa casa estigui llegint aquesta documentació o aquesta això. Això ens ha passat. Però això és aquesta la meva experiència, eh? Vull dir que no... Jo no em castigaria tant, la veritat. Seguiria fent-ho bé i valoritzaria la gent que hi participa, però no em castigaria tant, em sembla, eh? Molt bé. Em sap greu, però em sembla que hi havia una pregunta més. Si voleu, després, quan acabem, però anem passant, en fem tard, això vol dir que ha estat interessant. Gràcies. I seguim. Gràcies. Molt bé, bona tarda. El joc que hem fet de presentacions avui, aquest dematí, hem parlat d'una visió més del CatSalut, del Departament de Salut, hem parlat d'un nivell d'organitzacions, hospitals, en aquest cas el C17, i ara hem baixat una mica més el terreny d'un cas pràctic concret. No? Ara, amb el que queda de tarda, farem dues coses. És a dir, primer farem un recordatori conceptual de què és aquesta idea de valor i després tres perspectives ens ajudaran a ampliar una altra vegada la visió que tenim de tot aquest tema de l'experiència del pacient. A mi m'han dit que parli una mica d'aquesta idea de valor i de com va amb el tema de l'experiència de pacient. He fet servir fonts diverses per preparar això i la visió clàssica és la del Porter, no? És a dir, el Michael Porter fa 15 anys, doncs ens diu que això, el valor, és el resultat dels outcomes i el cost. Fa un canvi de paradigma important perquè el valor d'un servei el defineix qui el rep, no qui el presta, i això és un canvi de perspectiva totalment diferent de la que fèiem, no? I li podem dir que els outcomes doncs, poden ser de qualitat clínica, d'adequació de l'atenció, d'experiència de pacient, del que vulguem, i el cost és el cost per l'hospital, o hi ha gent que hi afegeix el malbaratament, etc. I podem fer un marc conceptual d'aquell tipus que ell el sintetitza amb aquestes coses. Això és clàssic, dient l'article del New England del 2010, i ens diu, escolti'm, els resultats que interessen al pacient són els de l'estat de salut, vull dir, la supervivència o no té un cert interès, són el temps que triga a recuperar-se i amb quins inconvenients es recupera, les disutilities, amb quins problemes es recupera i el temps que manté el seu estat de salut. No? La paraula temps esdevé un indicador de resultat, no de procés, no? Perquè el temps pel pacient és molt important. I això porta, o per aquí s'emmarca una mica, la definició d'experiència de pacient que fan al Bell Institute, no? I aquesta definició ens diu, escolti, l'experiència del pacient són les interaccions entre el pacient, la família, l'entorn, els treballadors sanitaris, el context. L'experiència del pacient està determinada per la cultura de l'organització, està determinada per les percepcions que té aquest pacient i en aquesta edició de la definició del Bell Institute afegeixen la idea del contínuum. No? La idea del contínuum vol dir que hi ha un cicle vital d'un procés, no? Que no només està relacionat amb una institució, sinó que continua la comunitat i continua una mica més enllà.
Això aquest dematí ho hem vist ben clar quan parlàvem de la C-17, que molts dels processos d'un pacient no circunscriuen només en un dispositiu, sinó que van a altres llocs. Per tant, aquest seria una mica la definició operativa, no? Però què és el valor en aquesta... Els filòsofs diuen que el valor, hi ha una confusió entre el desig i la necessitat, no? És a dir, que hi ha un tipus de valor d'un servei que és un desig, jo vull això, vull anar a un restaurant, vull un llibre, vull un viatge, vull fer... I nosaltres en el sistema sanitari necessito això o necessito una altra cosa. I això canvia una mica la definició, la percepció de valor. I per això aquest autor, en Berry, diu que l'experiència del client amb l'atenció sanitària té connotacions molt diferents i s'ha de gestionar d'una manera molt diferent d'un servei, encara que tingui alguns denominadors comuns o alguna cosa que pugui semblar. La gent de la Cleveland Clinic, quan parlen de valor, parlen d'aquest flux continu sense fissures, identifiquen tres P's, no? El procés, els processos bàsics han de ser efectius i el procés no és la suma de procediments. Estimen la gent vol dir tots els treballadors que estan en contacte amb el pacient i que formen part de tot aquest procés. Per tant, l'organització ha de tenir una cultura orientada al pacient. I després diuen que, clar, el tercer element de tot aquest joc són els pacients, no? Per tant, estem, quan parlem de valor, estem parlant d'aquests tres grans àmbits. El que passa que parlar de valor de vegades passa una mica com paraules que potser no tots compartim el mateix significat, humanització o empatia, per exemple, que no necessàriament volem dir el mateix. I aquest és un article interessant que diu que hi ha un element important en la definició del valor, que és el marc de referència. És des d'on ho mirem o des d'on parlem amb això de valor, no? Hi ha un marc de referència que és el pacient, hi ha un marc de referència que és la governança, un altre que és el professionalisme, i ells diuen els professionals, i ells diuen que hi ha una visió crítica, una altra aportació al tema de valor. M'ha semblat que era interessant aquestes matisacions, és a dir, quan nosaltres parlem de la perspectiva del pacient, aquests autors diuen, home, hi ha alguns elements importants, la informació, la capacitat de triar, això influeix en quina percepció té el pacient del valor, i per tant, la gent de la Cleveland Clinic va més allà i diu, escolti, valor pot ser tot. Qualsevol cosa pot afectar el valor. Qualsevol cosa que vostè digui o faci pot afectar el valor des de la perspectiva del pacient, que ho diuen allò que veu, allò que toca, allò que sent, les interaccions de la gent. I per tant, quan nosaltres prestem el servei, no ho hem de fer per tenir content el pacient, sinó que ho hem de fer per donar resposta a un tipus de necessitats, que són les que ens diu el pacient. El pacient ens diu quines necessitats té i quines necessitats no cobertes té. I per tant, en aquesta dimensió que estem parlant ara de perspectiva del pacient, aquesta idea de valor potser és massa limitada si només ho referim simplement a outcomes i cost. Potser hi ha tot un tema de preguntar, d'identificar allò que realment és important pel pacient. Però, esclar, quan definim el valor, hi ha un altre element que som els professionals. És a dir, que nosaltres també intervenim i que per nosaltres la millora contínua des del punt de vista dels professionals és molt important. Per tant, diem, escolta, nosaltres volem millorar el servei d'una manera continuada i ho volem fer així. I això forma part del professionalisme, no? I aquest és un llibre clàssic de l'Eliot Fritzen, diu que és una professió, no? Una professió és aquella organització professional que ella mateixa decideix quins són els criteris de qualitat, no? I, per tant, l'exigència dels advocats, l'exigència dels metges, és a dir, els criteris de qualitat. Clar, si nosaltres introduïm la idea de valor i la perspectiva de pacient, segurament, algun element d'aquesta dimensió professional grinyola una mica. Això no és tan nou, perquè a mi aquest article m'agrada molt. És un article de la McMaster, del grup del GAIAT, del Canadà, i ja fa 20 anys, ja té 22 anys, té aquest article. Som grans, eh? Aquest article el que explica i diu què és allò que té valor o quina és la bona elecció d'un tractament i l'adequada. I aquí és on intenta combinar les preferències del pacient, els valors, intenta combinar l'evidència científica, intenta combinar què és allò que saps fer tu,
intenta combinar les circumstàncies i el context. Per tant, el bon tractament és aquell que té en compte la perspectiva del pacient, és a dir, no es contraposa amb el professional, però té en compte què saps fer tu i on t'ho fas. És a dir, aquí pots fer una molt bona intervenció, però a l'Hospital de Puigcerdà segurament aquella intervenció no es pot fer, però no per les teves habilitats, sinó pel context i les circumstàncies. Per tant, ja hem vist dues coses que afecten a la perspectiva de valor. Hi ha una tercera cosa que afecta a la perspectiva de valor, que és la governança. I aquí té a veure amb els sistemes de finançament, amb què és allò que et paguen, o amb la idea d'incentivar els proveïdors per oferir bons resultats a un bon preu, no? Això seria una idea de valor que molta gent compraria i que jugaria una mica entre el jo i el nosaltres, no? Fins a quin punt hem d'entendre la perspectiva comunitària, és a dir, el valor no només per mi, sinó el valor per la comunitat amb la qual nosaltres ens movem, és aquest, el me and we medicine, és aquest joc, i d'una manera molt clàssica s'expressa amb el cost efectivitat, no? D'alguna manera dius, escolti'm, això té valor. Una cosa que estaria en el nivell C, que és poc costosa perquè no serveix per res, potser més val no fer-la, i el conflicte ve quan una cosa és molt útil i costa molts diners, no? On poses el límit del valor, no? I d'una manera clàssica el NICE defensava aquest criteri, em sembla que eren 30.000 euros, no? 30.000 lliures, no ho sé, posava un sostre per fer aquest anàlisi. Hi ha articles crítics com aquest del Michaels que diuen, home, potser hem d'afegir altres criteris a banda del cost estricte quan vulguem definir el valor, hem de pensar en l'equitat, dignitat, inclusió, etc., tota una colla de coses, i a més hem de definir molt clar amb quina metodologia apliquem tot això, no? Si és legítima, si és independent, si és transparent, és a dir, si hi ha feedback, si hi ha retorn o no, no? Per tant, aquesta idea de valor des del punt de vista de la governança, que durant molt de temps ens quedàvem tranquils dient, escolti, això és cost efectiu i per tant compleix uns criteris i ho faig, segurament també té matisacions i podríem enfocar-ho d'una altra manera i discutir, no?, l'utilitarisme, el major benefici amb els recursos obtenibles, l'igualitarisme, l'equitat d'accés, que n'hem parlat aquest dematí, o un més liberal, l'autonomia i la participació en les decisions. Podríem buscar diferents criteris i podríem trobar elements a l'hora de definir el valor que ens ajudessin en aquesta aproximació. Això seria una manera de fer-ho. Aquests autors tenen una quarta dimensió, que és aquesta visió crítica, i diuen, escolti, potser hem simplificat la idea de valor. La idea de valor depèn de quatre o cinc coses diferents, de les preferències del pacient, dels outcomes, de l'impacte sobre la família i sobre l'entorn, de l'aplicabilitat, de la transparència. És a dir, hi ha una colla de factors que ens ajuden a definir aquest valor. I això és un wicked problem, és un problema enrevessat. Això és molt complicat, no té una solució simple. Un wicked problem és aquells que la definició no és fàcil de fer, que els interlocutors són múltiples, que no hi ha una solució bona o dolenta, sinó que hi ha una solució millor o pitjor, i que no hi ha una solució final. Quan hem resolt un problema en surt un altre. Segurament definim valor en un context molt canviant i molt etèric, que costa molt de fer una definició definitiva. I aquests autors, aquesta gent, diuen, home, segurament hem de fer uns models en els quals puguem incloure la narrativa del pacient, els valors i la seva perspectiva, per poder definir o entendre què és això que porta valor. I això lliga molt amb la visió de la gent de la Cleveland Clinic, no? Els de la Cleveland Clinic, quan ens diuen, escolti, on és el motor de tot això? Pues són les necessitats dels pacients, van per davant, no? I per tant, nosaltres, el motor són les necessitats d'aquest pacient, per això necessitem preguntar, necessitem integració de l'atenció i necessitem el que ells en diuen la ciència de la prestació de serveis. És a dir, la prestació de serveis no és una cosa intuïtiva, que hi ha metodologia, hi ha coneixement per poder aplicar els serveis d'una manera determinada. Aquí podríem acabar aquesta discussió del valor, que podria ser molt ampla, llarga, i que podríem matisar moltes d'aquestes coses. Jo ho he fet d'una manera molt, molt ràpida i sintètica. Però jo crec que a l'hora de definir el valor, ara, per mi, ens trobem amb dos problemes afegits, que és el problema dels valors i el problema de la intel·ligència artificial.
És a dir, ens trobem amb un problema de valors. Quan parlem de valors, suposem que la societat té valors homogenis i suposem que tothom pensa igual, no només catòlics i protestants, com deia l'Eduard abans, que és molt clar. El Cochrane ja deia que els assajos clínics només fan en països protestants, no? Perquè l'any 72 només es feien a Dinamarca, Anglaterra, Estats Units, no? I a Suècia. No, hi ha valors. Jo, mira, he agafat aquesta gent d'aquestes dades a l'atzar del Centre d'Estudis d'Opinió i el 58% de la gent diu que la confiança social no acaba de veure clar. Diuen textualment, un mai no és prou prudent. Dic que quan parlem de participació i quan parlem de visions d'opinions potser és complicat i quan parlem de valors que representa la ciutadania, que és, diu, participar activament en associacions socials i polítiques, això més de la meitat de la gent no, tampoc és una cosa que li sembli que és molt, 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 molt capdalt. Per tant, quan nosaltres parlem de valor, hem de parlar de valors i hem d'entendre qui traduirà aquest valor en una societat concreta. I en una societat on, per exemple, això també és del Centre d'Estudis d'Opinió, la gent jove, la franja de 16 a 24 anys és més partidària de la gestió privada en l'educació i en la sanitat i creuen que s'han de baixar impostos. És una visió liberal. Jo no critico, no dic si està bé o malament. És a dir, jo constato que quan parlem de valors, valor de l'atenció sanitària, hem de veure quins valors té la societat. I tenim una societat que cada vegada a Europa vota més partits de dretes. És a dir, tot el de color blau és de dretes i pesa molt més. Mireu a Portugal, no? Com ha passat fa dos dies. I això tampoc ho jutjo. Bueno, sí que ho jutjo, però és igual. Això planteja un problema. I és a dir, estem parlant de valor, de deliberació, però com juga la deliberació en un sistema que creu més en l'ordre i en el control? És a dir, per tant, hem fet una definició de valor, hem parlat tota una colla de coses de valor i els valors de la societat són un problema que haurem de tenir en compte, que poden ser diferents en un lloc o en un altre, però aquests valors els hauríem de tenir en compte quan vulguem dir quin és el valor que té l'atenció sanitària que nosaltres fem, no? Però hi ha un segon element, no? Que és la intel·ligència artificial, i això amb el Joan Fernando i el Josep Maria Monguet estàvem dinant la setmana passada i vam arribar a la conclusió de que a partir d'ara ja no hi haurà la relació metge-pacient, hi haurà la relació metge-pacient més intel·ligència artificial, d'acord? Com a element. Clar, quin pes tindrà tota aquesta informació i tota aquesta gestió d'informació sobre la informació que rep el pacient, l'educació, les decisions compartides, la confiança o l'accessibilitat. Quin impacte tindrà? És una pregunta a fer-nos, no? Què passarà amb tot això? Nosaltres vestim l'experiència del pacient i diem els elements de pes amb l'experiència del pacient, doncs són la informació, l'accessibilitat, les decisions compartides, la gestió del temps, l'impacte a la vida quotidiana, etcètera. Això com canviarà? Serà igual? Ho tindrem de la mateixa manera? I quin paper jugarem els professionals sanitaris? És a dir, fa 10 anys es deia no, la creativitat, la empatia, la intuïció, l'explorar com juguen els nens, no? Allò sense, això les màquines no ho faran, no? I ja ho veurem si no ho faran, això. És a dir, el Ramon López de Mántenas diu que li preocupa més l'estupidesa humana que la intel·ligència artificial, però vés a saber qui la remena, aquesta intel·ligència artificial. Jo no sé si això estarà bé o malament, si passarà o no passarà, però sí que jugarà un paper molt important. I sobretot hi ha alguna informació que el tema de l'experiència del pacient la pot canviar. Aquí en aquest estudi diuen, escolti'm, hi ha pacients que pregunten a un chatbot i pregunten a uns professionals qui té més empatia. I guanya el chatbot. El chatbot guanya els professionals, és a dir, quan li pregunten, diu, escolti'm, tinc por de... M'hem passat un escuradents i tinc por d'ofegar-me. Si fa 4 o 5 hores que li ha passat, no em mereixi, home, això ja no té cap problema, no? I, en canvi, el chatbot li diu, ui, ja ho entenc que estigui preocupat, perquè aquestes coses angoixen molt i realment fa angúnia perquè tu no ho controles i no sé què. Bueno, li fot aquest rotllo que posa aquí, no? I al final el 100% dels pacients diu que s'estima més el chatbot que no pas el que li ha dit el metge. És anècdota, fa gràcia, però que segurament quan parlem de valor de l'atenció sanitària, els valors i el paper que jugarà tot això de la intel·ligència artificial ho hem de tenir en compte, perquè segur que un paper o altre el jugarà.
I, per tant, hi ha molts interrogants que dijous mirarem de contestar-los. Dijous, eh? Dijous. Seran ràpids aquests canvis? Fins ara hi ha gent, el Genís Roca, per exemple, diu que no seran gaire ràpids. Hi ha altra gent que diu que demà al dematí ja estaran llest tot això. Seran ràpids? Fa anys el Rifkin, el Jeremy Rifkin, deia digital divide. No? Diu, escolti'm, digital divideix. La gent que vagi al món digital estarà en un món i el que no hi vagi estarà en un altre. La intel·ligència artificial dividirà. És a dir, hi haurà un grup de població que es mourà amb aquestes eines i l'altre no, dividirà això. I després hi ha un altre tema, quin és el paper dels professionals. I aquí, quan parlem d'experiència del pacient, haurem de pensar quin és l'altre paper dels professionals i que el que nosaltres podem fer. Tot això només són suggeriments, jo no en tinc ni idea del que passarà, naturalment, però vull dir, per emportar-se a casa, home, jo penso que la narrativa no substitueix Darwin. Sabeu que l'etiqueta de Nis del Mono és la cara del Darwin, eh? És perquè se'n volien en fuma i posaven la cara del Darwin. Jo crec que no, jo crec que necessitem dades, necessitem informació. La pregunta clau quan parlem d'experiència del pacient és si és generalitzable o no això que nosaltres veiem. Però alerta, perquè jo mirant tot això he trobat el que és la fal·làcia de McNamara. El McNamara era un polític americà que va estar de defensa, el secretari de defensa americà durant la guerra del Vietnam, i va recollir una quantitat d'informació enorme. Tenia tota la informació i al final van marxar del Vietnam. No? Llavors resulta que tota la informació no li va servir per entendre que allò no era una guerra contra els comunistes, sinó que era una guerra civil. I per tant el paradigma i el funcionament era diferent. I la fal·làcia del McNamara es refereix que al final, a vegades, quan nosaltres parlem de mesurar, que s'ha de mesurar, i aquest matí n'hem parlat de mesurar, no? Mesurem allò que és més senzill, ignorem allò que no es pot mesurar, que no puc mesurar, no ho miro, pensem que allò que es pot mesurar és important i que allò que costa de mesurar no existeix o no importa. O sigui que, per tant, hem de pensar molt bé en quines eines i en quines dades fem servir per intentar mesurar que s'ha de fer l'experiència del pacient. De vegades tinc la sensació que quan parlem d'aquestes coses, i aquest matí també en parlàvem una mica, vivim com en mons separats, no? I que potser el Tosquelles, el gran Francesc Tosquelles, deia que hem de buscar institucions passarel·la. És a dir, hem de buscar persones o institucions que permetin doncs, la visió del Consell de Pacients o la visió del CatSalut i la visió de les associacions i dels hospitals, potser hi ha gent que necessitem passarel·les per comunicar-nos amb tots aquests àmbits que d'alguna manera acaben construint el seu imatge. No? I per tant, la passarel·la jo crec que és molt important. I després, ja per acabar, una mica, com diuen els de la Clínica Mayo, pensar gran, començar petit i anar molt, molt, molt de pressa. Jo crec que hi ha 5 coses molt perilloses. La perfecció paralitza, els egos neutralitzen sempre, els encarregats, a casa meva venen de la Plana de Vic i l'encarregat és una figura nefasta, l'encarregat frena, els ganduls fan nosa i la por a l'error és letal. No? És a dir, que aquí segurament és on hauríem d'anar. I com hauria de ser això que fem? Això que nosaltres volem per donar valor? Jo crec que ara mateix se m'acudeixen 3 paraules per explicar el que hauríem de fer. Hauria de ser rellevant pel pacient. Hauríem de buscar coses que tinguessin ni grans ni petites, però rellevants, que resolguessin algun problema. 2, que fossin favorables als professionals, és a dir, que després de l'esforç que fan els professionals, allò que nosaltres fem els ajudés al desenvolupament professional, la realització professional, la satisfacció amb la pròpia feina, entenent que al principi els donarem feina, més feina del compte, però que hauria de tendir a que el resultat final fos favorable. I tot allò que fem jo crec que ha de ser escalable, és a dir, hem d'evitar els estudis pilot, hem de fer coses que les provem de la manera que ens sembli més raonable, però des del primer moment pensar que les hem de poder disseminar i que han de ser sostenibles. Si no, no té massa sentit que ens ocupem de tota una colla de coses. Molt bé, aquest és una mica el plantejament, com a mínim el plantejament, compartir una mica la idea de valor que podríem fer per treballar. I ara em sembla que tocaria, si algú vol fer alguna pregunta pot fer-la, però si no, no cal, no patiu. En aquests moments tocaria una altra dimensió de tot aquest tema de l'experiència de pacient
I per això hem demanat tres visions. Una, que és la que ens donarà en Joan Fernando sobre la comunitat de pràctica experiència de pacient d'aquí de Catalunya, que és una comunitat de pràctica que intenta barrejar tecnòlegs, professionals i pacients. A l'Eduard Portella li hem d'anar que ens parli una mica de la perspectiva europea, de Shared Patient Experience, que és una associació no lucrativa de professionals interessats per l'experiència del pacient. I al doctor Ramon Cunillera li parlarem una mica, li demanarem que ens parli una mica de la Societat Catalana de Gestió Sanitària, que des del primer moment està estretament vinculada amb les activitats que fem amb el de pacients. I amb això acabaríem de fer la foto del dia. Vale? Doncs poseu aquí, seieu. Ja us posarem el nom. El tens, oi? Sí, sí, sí. No, ja està. Només hi ha aquesta? Eduard, només hi ha aquesta? Només. Jo tinc una diapositiva. Un segon, ara és la... Va, la portella ja la té. Una sola diapositiva. Però la de l'Albert ha entrat, eh? Ja, bueno, però a vegades... Si em poses fitxa de modificació, et sortia dalt de tot, em sembla. Collons, una altra vegada. Ah, ja ho sé. Vols que la busqui jo? Sí. És per aquesta. Treus fora? Sembla que ja està resolt, l'emetem. La treus fora? La deixem aquí fora, no? Sí. Vale. Molt bé. Ja pots estirar. Comencem. Sí. Ah, sí, amb això? Sí, crec que sí. Va. Sí. Molt bé. Doncs, bueno. Ara? Merci. Doncs, molt bé. Com ha dit el Joan, la idea d'aquesta última hora és acabar de presentar aquestes maneres de treballar en xarxa, no? Jo crec que al llarg del matí s'ha discutit sobre, no? Hi ha hagut un debat sobre si calia compilar-nos, però llavors també hi ha hagut la idea, no? Que és molt important que comparar-nos en allò que ens podem comparar, però sobretot que compartim, que d'alguna manera es treballi junts i que el que siguin bones pràctiques o el que siguin eines que es puguin replicar o fer servir en diversos llocs, doncs tinguem la manera de compartir-les. I en aquest sentit, la idea d'aquesta sessió de la tarda és, bueno, presentar tres exemples d'estructures, de xarxes que ja existeixen i que d'alguna manera permeten aquesta manera de compartir, aquesta manera d'aprendre dels uns als altres, aquesta manera de no treballar tan aïllats, sinó d'intentar crear sinergies, perquè hi ha molta gent interessada. Hi ha molta gent treballant, però no podem treballar com a illes, no?
Llavors, jo ara començaré presentant el que és la comunitat de pràctica d'experiència de pacient, la XPA, val? Que és una comunitat de pràctica que té l'objectiu de treballar en aquesta incorporació d'eines d'experiència de pacient, però que té una doble ànima, una doble vessant. La peculiaritat d'aquesta comunitat és que està formada, està també fundada per gent de l'àmbit clínic, de l'àmbit assistencial, que té interès en l'experiència de pacient, però també de l'àmbit tecnològic, que tenen interès en l'experiència de pacient. De manera que també neix una mica d'aquesta necessitat de cobrir el gap que moltes vegades hi ha entre aquelles solucions que són tecnològicament molt potents i aquella implementació que és assistencialment rellevant. És a dir, que estem cobrint amb aquella potència tecnològica les necessitats reals dels pacients. No sé què poner a assenyalar. Sí? Si no, em llevo bé allà. Doncs, bueno, aquesta història és una història que comença ja fa gairebé una dècada. L'experiència pacient és un concepte que és més o menys nou, però que ja fa temps que roda de manera més o menys contínua. I això aquí, evidentment, a l'Hospital Clínic és mèrit i esforç del Joan Escarravill, com sabeu tots, però també és veritat que no ha estat un fet aïllat, sinó que hi ha altra gent que també s'ha interessat pel tema i ha treballat perquè això pogués anar-se extenent en una taca d'oli. I una mica la idea també de la meva presentació, que per mi és una història que a mi em ve agradada. Jo no, el 2015 doncs no em dedicava a això i per tant és una història que jo també he anat coneixent, però crec que és molt interessant perquè quan parlem d'experiència pacient, del canvi cultural a les institucions, a la gent, a com aconseguir aquesta participació. Moltes vegades fem servir la metàfora de la taca d'oli o de la cromatografia, que és una cosa que s'escampa a poc, que necessita esforç, que va a poc, però que al final tocava cobrint tot. Doncs aquí el 2015 és quan comença la idea de la comunitat de pràctica, no? I a l'inici, impulsats per aquesta idea d'intentar fer de pont, d'acostar el que és la capacitat de desenvolupament amb les necessitats reals de pacients i cuidadors, s'inicien aquestes sessions clíniques, períodes, en els diferents centres que tenien promotors d'aquesta activitat, a fer aquestes sessions per compartir metodologia, per compartir experiència, per compartir projectes, per compartir resultats. La comunitat inicia el 2015 i, evidentment, el Clínic, l'Hospital de Vic, Sant Joan de Déu, també hi ha gent de l'Institut Salut Global, de l'Arnau de Vilanova, de TIC Salut, Eurecat, per cobrir aquesta part que comentàvem, no? de l'interès des dels tecnòlegs, i també d'Aquas, perquè és un punt important, ho hem parlat també al matí, ho seguirem discutint dimecres. L'avaluació d'aquests projectes és un punt clau en l'experiència pacient. Si fem projectes de millora o de millora d'experiència pacient, però no n'avaluem l'impacte o no avaluem si realment això està afegint un valor a l'assistència que otorguem als pacients, no estem completant la feina i segurament ens estem fent un flac favor a l'hora de desenvolupar aquesta idea. Llavors, els objectius de la comunitat són bàsicament compartir, desenvolupar i difondre, molt centrat en el territori, el coneixement de l'experiència del pacient. La comunitat és una comunitat d'àmbit local, és a dir, l'àmbit de la comunitat és bàsicament Catalunya, i la idea és poder difondre i recollir les necessitats i les habilitats, les capacitats de tothom que hi estigui interessat arreu del territori. De manera que també agafem una altra vegada el que parlàvem aquest matí sobre l'equitat. La idea d'equitat és que tothom tingui a l'abast, tothom pugui compartir i aprendre com es pot fer un procés participatiu o com es pot fer un procés de millora d'experiència pacient en un àmbit concret. Després ens podrem comparar o no, però com a mínim tenim tots la mateixa eina o sabem que tenim un punt de partida que és equitatiu.
L'altre, això, el maridatge entre el que és la necessitat real del pacient i la capacitat tecnològica existent i a desenvolupar. És un concepte que ja he repetit un parell de vegades, però crec que és important perquè és bastant definitori de l'esperit de la comunitat de pràctica. És a dir, no només ens quedem en la part de mesura i de millora assistencial, que per nosaltres és molt important, és essencial, sinó que també hem d'afegir, hem de transportar aquesta veu de pacient als tecnòlegs, no? I d'alguna manera que ells també puguin rebre o tinguin la capacitat d'incloure en el seu desenvolupament, en la seva capacitat, a pacients i cuidadors. I després, doncs, això, potenciar i guiar els centres i professionals que considerin l'experiència pacient com un àmbit a desenvolupar, que per sort últimament estan bastant en auge i això permetrà la idea aquesta de créixer en xarxa, no? De no créixer, no que tothom creixi com a torres individuals, sinó créixer en xarxa ens permetrà crear un llenguatge comú, compartir eines de forma comuna. I amb aquesta idea, el 2016, per iniciativa d'Eurecat, es proposa fer un congrés d'experiència del pacient, que és l'Expatient Barcelona Congress. És la primera edició del congrés es fa el 2016, val? I és un congrés que s'està promovent des del Clínic, però també des d'Aquas i Eurecat i TIC Salut. Com veieu, hi ha aquesta doble ànima. Però la idea és que és un congrés que té les portes obertes, normalment el fem fora del Clínic. La idea és que tothom pugui presentar projectes, que tothom pugui compartir, que hi hagi taules de debat on hi hagi gent de fora del Clínic i també, sobretot, que és un punt important a l'hora de plantejar aquestes coses, incloure pacients i cuidadors. No incloure pacients i cuidadors només a les taules, no incloure pacients i cuidadors només en el públic, sinó incloure pacients i cuidadors també en el desenvolupament de les taules, en la proposta, en el que estem explicant. Aquesta és la nostra intenció. A vegades també ens trobem les mateixes barreres que comentava abans la Maria, que ens costa arribar a pacients que vulguin involucrar-se prou com per entrar en aquest nivell de desenvolupament, però potser ens costa perquè hi ha alguna cosa que tenim marge de millora per arreglar. Llavors, des de 2016 hem anat provant el congrés, s'ha anat intentant que cada vegada es pogués anar creixent. Vam arribar a un primer plató el 2017, no?, en quant a nombre d'inscrits. Clar, evidentment, com hem dit, el concepte d'experiència pacient és un concepte que és bastant novell. Per tant, quan veiem el nombre d'inscrits al congrés, també l'hem de posar en relatiu a la gent que coneix l'experiència pacient, que hi està interessada i que hi pot treballar, o que creu que hi pot tenir un paper i, per tant, acudir. Per tant, quan aconseguim aquests nombres, bé, evidentment no és el mobile, però estem contents perquè estem cada vegada involucrant a més gent en aquesta conversa, que és la intenció, no? Llavors, en aquest congrés el que ens interessa és sobretot crear un espai on pugui haver-hi participació conjunta de pacients tecnològics i professionals sanitaris. Fem una convocatòria de comunicacions amb projectes relacionats amb experiència pacient. Una part molt important del congrés, i jo diria que en l'última edició el 50% del congrés van ser projectes presentats per institucions o persones que treballaven en experiència pacient. És a dir, no vam muntar, ho vam fer també, vam muntar taules de debat, reflexió, etc. Però també vam muntar un lloc, un espai, on la gent pogués explicar, mira, doncs aquí estem fent això, ho fem així, la participació la gestionem així. De manera que tothom podia veure altres projectes i aprendre o desaprendre també, perquè és important, coses com fer. Un altre punt que vam afegir en aquesta edició del 2023 és la incorporació de sessions satèl·lit, que més endavant ho explicaré. La idea és d'aquesta de presentar projectes, com veieu també té bastanta estabilitat, aquí arriben les xifres fins a 2021, perquè vull faré un parèntesis i explicaré un parell de coses més del congrés de 2022-23, però la idea és que creieu que hi ha bastanta participació quan tu dones l'oportunitat que els professionals comparteixin projectes d'experiència pacient, la gent respon i presenta projectes. O sigui, hem de prioritzar, hem d'establir un comitè que seleccioni aquells projectes i fins i tot en l'últim congrés doncs vam fer com les presentacions express perquè volíem presentar molts projectes, volíem que moltes idees, molta gent tingués la capacitat d'expressar-ho, no?
també cada vegada intentem incloure més ponents i sobretot més entitats. La idea és que el Congrés o la comunitat només funciona o només funcionarà si realment involucrem el màxim nombre de gent i el màxim nombre d'entitats que hi puguin estar interessades. Llavors ara arribem a aquest parèntesi que he comentat abans sobre l'edició del 2023, que va ser aquest setembre passat, el vam fer el Caixa Fòrum, i ja és la 8a edició. És bastant, o sigui, en una terminologia nova, un concepte que és nou, doncs ja portem 8 anys seguits proposant la idea de donem un espai per compartir i la gent respon. Donem un espai on aprendre i la gent respon. Bé, presenta projectes i la veritat és que em fa una bona valoració. I el que comentava abans, una peculiaritat que vam afegir aquest any i que aquest any, al setembre d'aquest any, encara volem potenciar encara més, és el fet d'afegir sessions satèl·lit. Perquè nosaltres, amb el Congrés, de fet es diu Barcelona Congrés, i el fem a Barcelona per una qüestió de practicitat. Però la idea, com he dit abans, és que donar aquest punt d'equitat i que tothom pugui participar al Congrés. Com que sabem que el barcelonocentrisme a vegades és un impediment, vam promoure aquestes sessions satèl·lit. És a dir, que diferents llocs poguessin fer sessions prèvies del Congrés i descentralitzar o deslocalitzar una mica el Congrés en els dies prèvis. En vam fer a Vic, al Taller Granollers, i després també vam fer sessions satèl·lits de Clínic i Eurecat per acabar de recollir i poder presentar més projectes tant assistencials com tecnòleg. No? I aquesta diapositiva, que és molt lletja, no l'he posat perquè ara llegim tots i jo faci un karaoke estratosfèric, sinó per reforçar una mica la idea aquesta. No? Dels 21 projectes que vam presentar, tots són d'entitats diferents i vam intentar incloure i vam tenir la sort de poder incloure entitats de diferents llocs, de diferents àmbits, primària, assistencial. També vam incloure tecnòlegs, o sigui, start-ups, el Made of Jeans, el Daycare, i vam, la veritat, també vam tenir un projecte de Roche, i la veritat és que vam quedar amb un perfil de projectes que era molt variat i que aconseguíem també evitar un risc que també pensàvem que podíem caure, i és que aviam si estem repetint, clar, si tothom aplica les mateixes metodologies, les mateixes tècniques, aviam si presentarem 21 vegades el mateix projecte en diferents llocs, i la veritat és que no. Vam tenir una molt bona participació i vam poder presentar projectes molt diversos. Un altre avantatge va ser que més vam poder involucrar els pacients en l'avaluació d'aquests projectes. En la sessió satèl·lit d'Eurecat vam convidar pacients joves perquè ens valoressin els projectes tecnològics, i la veritat és que la millor part del debat per mi va ser quan els pacients van opinar i van venir a dir que aquells projectes tecnològics estaven molt bé, però no estaven del tot segures, perquè eren dones, que realment cobrissin les necessitats que tenien els pacients. Llavors, és una línia de debat que nosaltres sempre intentem promocionar. En total, comptant la gent que va venir presencialment a totes les sessions i online, vam arribar als 1.000 assistents, o als 1.000 assistents directes, amb més de 200 afiliacions en els inscrits. Això que dèiem, que volem que sigui molt divers, almenys a nivell d'interès, aconseguim que sigui molt divers. I el Congrés està penjat a YouTube i va recollint visualitzacions, que nosaltres ens encarreguem de tant en tant de recordar i d'arribar a la gent i de dir hi havia aquesta sessió, hi havia aquesta altra, i per tant anem recollint impacte diferit, com si diguéssim, del que vam fer. No? Aquesta la passo molt ràpid, però la passo un altre cop, perquè veu que gairebé la meitat dels inscrits del Congrés eren de fora de Barcelona, i que molts van poder assistir online a la presentació o van assistir a la sessió en satèl·lit, però diguem aquesta dada és la que ens demostra una mica que vam poder arribar una mica fora de les portes del que és TIC Salut, Eurecat, el Clínic i Aquas, però més també vam poder arribar a altres centres. I aquesta també, un altre objectiu que perseguíem era que no ens esbiaixéssim totalment en un àmbit professional, és a dir, que no només vingués gent que treballa en experiència pacient i també poguéssim incloure pacients i ciutadania. Llavors, amb aquest gràfic veiem que
evidentment, la part assistencial té un pes important perquè és on trobem l'interès, però també vam tenir participació de pacients, d'investigadors, d'empreses, etc. I res, quan vam medir la satisfacció a posteriori, al cap d'una setmana els inscrits vam demanar que ens diguessin la satisfacció i realment estem bastant contents del resultat obtingut. A nivell d'aquí hi ha l'NPS, que és el Net Promoter Score, que és un pròxit de satisfacció més o menys fiable. I també vam demanar una mica informació sobre el format, sobre la duració, sobre el contingut, sobre el lloc, etc. L'altra manera que des de la comunitat de pràctica tenim per promocionar aquesta plataforma comú on compartir coneixement i compartir bones pràctiques és la revista. Hi ha una revista que es diu XPA and Health Communication, que portem també des de la comunitat de pràctica i que es publica online una vegada a l'any. Aquesta revista surt a Google Scholar, però la idea és que aquesta revista pugui incloure estudis i experiències que caiguin en el que d'alguna manera anomenem literatura gris, no? És a dir, són projectes que no són redaccions espontànies, sinó que són projectes ben fets, que tenen interès, però que potser no arriben a publicar-se o encara no estan llestos per publicar-se, però sí que tenen interès de compartir, no? I també alguna línia editorial. Llavors, aquesta és una altra manera de poder tenir un lloc comú on fer de repositori d'experiències que ens permeti compartir i veure això, no? Llavors, aquest any la idea que tenim és ampliar el que és l'estructura, el core de l'associació. No només intentar que aquesta diversitat i aquesta participació es doni en el Congrés o quan convoquem a qui sigui per fer articles a la revista, sinó que formi una part real de l'estructura de la comunitat. Llavors, la idea és que estem obrint formes d'associació, tant professionals, personal, com a nivell d'institució sanitària, en diferents, que pot tenir també diferents nivells d'implicació, no? Des d'associar-se completament i passar a formar part de la comunitat de pràctica, del comitè científic del Congrés, d'ajudar en la participació de la revista, de tenir accés prioritari a les activitats formatives i divulgatives que es generin o que es promocionin a través de la comunitat, o també tenir un paper més col·laborador i tenir també un accés prioritari a aquestes accions, però no entrar tant en el dia a dia potser del que és la comunitat. I per acabar, una mica la idea que tenim en aquestes properes passes de 2024 és activar i augmentar aquesta comunitat, que realment puguem parlar d'una comunitat també a nivell estructural. Per això hem modificat els estatuts, per poder incloure noves incorporacions i, evidentment, impulsar el Congrés de 2024, doncs intentant també incloure algun tipus de participació internacional, de gent que estigui fent coses fora de Catalunya puntualment. O sigui, la idea serà igual un altre cop promocionar els projectes interns i que tothom pugui dir-hi la seva, però també agafar una mica de referència exterior, no? I bàsicament aquesta és la idea que tenim ara per la comunitat en aquest pròxim any 2024 i esperem poder complir aquestes properes passes. Molt bé, passo la presentació. Toca a mi ara, no? Sí? Vols posar-te aquí? Sí, jo. No m'agrada estar darrere la pantalla, ja s'entén. Soc més d'estar dret. Sí, tens tot a punt. Vale, gràcies. Gràcies, bona tarda. Bueno, em toca fer una reflexió semblant amb una perspectiva diferent de la del Joan. El Joan em presentava dient és de Xavi Pacient Experian, un dels fundadors. Bueno, això és una anècdota perquè l'important és per què fas això, no? Jo porto més de 10 anys treballant amb temes que són d'experiència del pacient, encara que en aquells moments, alguns d'ells, els de fa més de 10 anys, no ho dèiem així. Parlàvem de com millorar la comunicació entre el pacient i els professionals, parlàvem de l'accessibilitat, parlàvem d'altres termes, i les metodologies que fèiem servir eren mateixes que ara. L'únic que en vez de dir shadowing, parlàvem del mystery shopping o parlàvem d'altres maneres, no? Fèiem els focus group igual, etc. Això és important, veureu com en lligo aquest tema després més tard.
I en un moment un grup de persones van decidir que era una associació. Per què? Perquè dèiem que no hi havia res estructurat a nivell europeu. Vam fer una recerca per països de l'Europa dels 15, no hi havia res, hi havia coses nacionals, però no hi havia res de global. I perquè no hi havia res adreçat als líders clínics i als directius d'institucions. Nosaltres dèiem, si sensibilitzem molt a la gent que està a la pràctica diària, però al final els equips de direcció i els líders clínics no s'ho creuen i no fan alguna cosa, aquest canvi serà un canvi dificilíssim. I vam crear aquesta associació amb aquesta vocació. Evidentment, quan comences, doncs ens agafem a la definició de la Berry Institute, la més global, la més genèrica, no? I aquesta definició té un problema, que és tan genèrica que hi cap tot aquí dintre, no? Vull dir, els plans d'humanització hi caben aquí dintre, hi caben els temes d'accessibilitat, hi caben decisions clíniques compartides, hi caben refer processos d'una forma diferent, posant-hi el pacient, però hi caben, hi cap el pacient expert, hi cap la participació dels pacients en la governança de les institucions, vull dir, hi cap tot, no? I aquestes definicions, de fet, recullen moltes coses que s'han fet fins ara, s'han fet en els últims 15 anys, 20 anys, però que, en canvi, no han reeixit cap d'elles. Per exemple, tota la definició dels models biopsicosocials per l'atenció integral de la persona, amb el sentit més humanístic possible, per contraposar el pes de les especialitzacions cada cop més desenvolupades. Per exemple, afavorir l'empoderament dels pacients i la posta en marxa del consentiment informat, que al final ha acabat amb un paper, que jo l'últim cop que em vaig tenir que operar per una tonteria vaig jugar entre aquell pla anestesista, i li deia perquè m'ho feia firmar, que no m'ho entenia. I era una noia jove, em deia, és que si no, no el puc operar. I deia, bueno, doncs expliqui-m'ho i així li firmaré. I bueno, no sé explicar-me el que era el consentiment. Per què? Perquè acaben sent una eina defensiva per poder operar i que no em reclamis res després. Però inicialment l'empowerment, el consentiment informat, era una cosa d'empoderar les persones i d'informar-los i de participar en la decisió. El reconeixement dels drets dels pacients i la regulació i les declaracions dels drets de pacients de les institucions anaven en aquesta línia. Implicar els pacients en equips assistencials, cosa que va començar fa molts anys amb la salut mental i amb la diabetis, sobretot, va en aquesta línia, en general, avui amb totes les malalties cròniques, les accions de pacients, els plans d'humanització, la mediació o la gestió de les queixes de forma no administrativa. Era una forma també de discutir amb el pacient, escoltar-lo, que acabant siguent també una maniobra defensiva perquè no em posi una demanda. I la definició dels models integrats centrats en les persones, els patient-centered care, el comprehensive care models, totes aquestes coses, que és tot pel pacient, el pacient al centre, però que finalment el pacient, todo por el pueblo, sino el pueblo, no? És una mica això. I els francesos van inventar no fa gaire una cosa que és com la sopa d'all, que té un sentit comú brutal, que és el que es diuen la simetria de les atencions, que és dir, hem de fer la política de recursos humans, perquè els recursos humans, si som bienveillants, que no sé si és la traducció exacta del bienveillant en català, la gent serà orientada a l'experiència del pacient, el qual té tot el sentit comú del món, i ara estan molt basats en la simetria de les atencions. Quina és la realitat? La realitat és que tot això no ha arrelat gaire com a model d'experiència pacient. En canvi, la societat sí que ha canviat molt i la societat avui té uns valors nous. La societat avui té uns valors que són la integració. Amb un smartphone avui fem de tot. I això és un exemple claríssim d'integració. L'accessibilitat és un valor. La immediatesa és un valor. Tot ho fem amb tres tics. Les plataformes de serveis, agafo un bitllet d'avió i automàticament m'ofereixen un hotel i m'ofereixen un cotxe de lloguer o m'ofereixen les activitats culturals de la ciutat a la qual faré l'aterratge amb aquest vol d'avió. Les plataformes de serveis, jo estic abonat a Spotify, m'encanta la música i a Spotify vaig començar a escoltar música, després em van oferir les converses amb tot tipus d'idiomes, després els cursos d'idiomes i ara l'altre dia vaig comprar unes entrades per un concert. O sigui que la plataforma aquesta vaig agafar jo per la música, però al final tinc aquests moments tot un seguit d'ofertes vinculades més o menys amb allò. L'accés a la informació és un valor, la transparència és un valor, voler decidir
i participar en les decisions de la meva vida. No? Això són valors d'avui. I aquests valors els hem tingut recentment, estan molt ancrats, molt ben posats a la població més jove, amb la generació nativa digital. No? Jo crec que la transformació digital és la causa d'això. Alhora, aquests valors retroalimenten la transformació digital i li donen un sentit a la transformació digital. Aquesta transformació digital ha creat aquests nous valors i aquests comportaments, en definitiva, perquè els valors influeixen en els comportaments, i ha fet una altra cosa, que és reduir la simetria de la informació. I un dels comportaments és buscar que redueixi la simetria de la informació. Jo quan alguns metges em diuen, amics, col·legues, em diuen, ahir va venir el doctor Google i m'ha emprenyat, dic, cony, el problema és teu. Li has recomanat una font fiable d'informació dels seus problemes de salut? Perquè la teva obligació no és donar-li consells, medicaments i no sé què, és potser recomanar-li fonts d'informació, perquè no pots demanar que la gent no s'informi. La gent està informada, vol estar informada i és exigent. Per tant, o t'hi poses de cara o ets un amargat, tu mateix. I tothom parla del doctor Google amb un cert despreci i no se'n donen compte que la generació que avui té 30 anys i 30 pocs, doncs, són els seus valors, aquests, però intrínsecament. No? I aquestes coses, aquests nous valors i comportaments, aquesta simetria d'informació i a la transformació digital creen una importància en el concepte de valor, o posen sobre la taula el concepte del valor, amb totes les excepcions, amb totes les... no em surt la paraula, amb totes les nians, totes les matisos, que el Joan ha incorporat en la presentació d'abans. No? Però, en definitiva, escolti, jo vull que, gràcies a tot això, vostè m'aporti alguna cosa que millori de forma significativa i potser radicalment diferent la percepció que jo tindré del servei que vostè m'està donant. I aquesta espècie de cercle virtuós que s'ha creat, jo crec que la palanca és la transformació digital, ha donat aquesta nova societat. No? Però quin és el problema? El problema aquest és que avui tenim uns valors dominants, que hi ha la columna amb tots els que hi havia abans, i quina és la realitat del camp sistema de salut? Fa vergonya, és per posar-se a plorar. Vull dir, parlem d'integració i tenim una fragmentació del sistema assistencial que és de pena. Parlem d'accessibilitat i hi ha dificultat d'accés digital a tot arreu. Parlem de mediatesa i tenim les cues d'espera. Parlem de plataformes de serveis i tenim models de finançament que no estan alineats. Quants anys fa que parlem de la integració de l'agència sociosanitària que ara s'ha fet la llei? Quants anys fa que en parlem d'això? Poder 10? Poder 10? Poder més de 10? Jo, si no recordo malament, se'n parlava ja quan hi havia la consellera l'Irene Rigau i el senyor Jovells, de secretari d'Estat, i la Montserrat Cervera, de cap de l'ICAS. I això fa més de 10, però molt més. Poder fa 20 anys, d'això. Ja se'n parlava. I ara que s'ha fet la llei, allò que es parla de la integració o de com alinear, com posar lògica amb els models de finançament. No funcionarà. Si no hi ha un incentiu perquè els models de finançament estiguin alineats i es pugui col·laborar, és complicadíssim que la integració es produeixi. L'accés a la informació, tenim dificultats per la qualitat assistencial. Tenim la meva salut, que funciona molt bé, que comparativament amb altres països estem més bé que d'altres, però no hi ha aquesta qualitat assistencial que sigui fluida. La transparència, hi ha una baixa cooperació entre nivells assistencials i entre sectors. En fi, però tot això és una bona notícia, jo penso. Per què? Perquè pitjor no pot anar. Això una. I dos, perquè la generació nova vol això. Amb la qual cosa, si la nova generació vol això, en definitiva, tal, jo tinc una filla, bueno, tinc moltes filles, tinc una filla que està molt preocupada per la seva salut, ella té 30 pocs anys i ha tingut un càncer de pit i em va telefonar un dia per un problema que tenia, està molt preocupada per la seva salut, òbviament, i em va trucar per un tema, uns símptomes que tenia, i li vaig dir, mira, ha trucat al metge, que el conec, em coneix, és el millor de Barcelona per això, li expliques... No havia acabat la frase, em va dir, amb aquest no hi vaig. Era per telèfon. Dic, què vols dir? Sí, no hi vaig. Dic, però que el coneixes d'algú? Diu, no, però estic veient i veig que aquest senyor, quan et parla, no et parla mirant-te la cara. I jo no vull anar amb un senyor a explicar-li el que em passa si no és capaç de mirar-me la cara i que parla amb un ordinador. Dic, home, ja si vols el truco, presenta't. Diu, no, ja n'he trobat un altre que és més amable. La gent diu que és més amable. Clar, jo vaig acabar amb aquella trucada, a part de preocupat, per la seva salut, vaig quedar... Dic, hòstia, estic en un altre món. Però és que, clar, és que el seu món és el món que ve.
Per això dic que sóc optimista, perquè amb aquest nivell d'exigència, amb aquest nivell d'informació, les coses no poden que intentar canviar cap al sentit d'anar reduint aquest gap que hi ha entre la nostra organització com a sistema sanitari i el que són els valors dominants socialment avui, no? I això em sembla que és un tema per estar content. Què passa? Que si aleshores, i ara vaig a l'associació, Share Patient Experience, nosaltres fem una cosa que és donar un premi cada any. Portem 4 edicions d'aquest premi. I cada any tenim un lío per fer les bases del concurs aquest. Es presenten unes 50 candidatures i sempre tenim una mica de lío per definir quin és el perímetre. Perquè, evidentment, ens surten tota aquesta llista de coses que he dit abans. Coses d'humanització, coses d'empowerment, coses de formació, surt de tot. I ens posem a discutir què és l'experiència del pacient. I les definicions aquestes globals no ens serveixen, perquè tot podria ser-ho. I què hem fet? Ens hem posat d'acord amb uns mínims. Hem dit, escolta, a veure, posem-nos d'acord amb què seria el mínim. Perquè com més gran és el territori, les cultures, més difícil és posar-se d'acord amb la definició. Perquè l'experiència del pacient és una cosa intangible. A la mesura que és intangible, la mesura de l'intangible està ple de condicionaments del meu viscut personal, de la meva formació, però de la cultura de la meva societat en la que estic. Per tant, vam dir, bueno, fem un revés. A més de dir que és el que volem premiar, posem-nos d'acord amb els requisits mínims que han de complir. I vam arribar a una conclusió bastant bona, a mi em sembla, que és dir, home, hauríem de garantir que la persona que presenta un projecte ha fet una recerca de necessitats i expectatives dels pacients de forma proactiva. És a dir, no ha emplenat el que diu la parrilla de la història clínica, el que sigui, sinó que ha fet una recerca, no? Per vostè que és important, no? La segona cosa és, s'han desenvolupat conjuntament solucions apropiades, el que en diem la cocreació, és a dir, la persona participa en trobar les solucions. I finalment, mesures. S'ha fet un pla de mesures, s'ha mesurat, i es tenen no resultats, sinó resultats que signifiquen un canvi important en la situació anterior. I aquests tres criteris, a mi em sembla que és una aportació que és interessant, que és lògica, suposo que estarà d'acord tothom que és lògica, perquè no tenen tot el sentit comú del món, però que permeten en contextes molt diversos, permeten en cultures diverses, permeten a Patient Experience, i hi ha en aquests moments 10 països diferents, hi ha més de 20 institucions que són afiliades, o Clínic n'és una d'elles, però també hi ha la PHP de París, que són 39 hospitals, o hi ha Unicancer, que són 19 hospitals més 40 centres ambulatoris, i estem discutint amb el SANT, la setmana que ve tancarem l'acord, que són 150 hospitals. Vull dir que aquestes 20, si les posem en nombre d'establiments, doncs és un nombre significatiu, i de països diferents. Aleshores, això fa que davant d'aquesta diversitat tan gran, com ens hem de posar d'acord? Ens hem de posar d'acord potser en qüestions de mínims. I potser la gràcia, la definició de l'experiència pacient no és tan discutir el tipus de percepció i no sé quan, i no com, no sé què, sinó posar d'acord amb coses molt bàsiques. I si a darrere d'això vostè hi posa el pla d'humanització o el pla d'afavoriment, l'empoderament o el pla dels pacients experts o... Bueno, o refer els processos organitzatius, o els processos clínics, o les decisions clíniques, o com definir prestacions, o com definir els espais, o com participar en el govern. Bueno, si no n'hi ve, ho ben trobat. Potser m'és igual si compleix aquests requisits. I aquesta és la modesta i gran aportació que fa una organització extensa territorialment, amb voluntat d'extendre's encara més, en el que participen múltiples persones. No? L'associació es diu Share Patient Experience, compartir. La missió ja l'he comentat abans, fer molts premis cada any. Vam fer aquesta mateixa sala fa un any, al mes d'abril, els premis del 2023. Aquest any ho fem a Suïssa, això és la foto del Lac Léman. Davant del Lac Léman hi ha l'hospital que es farà aquest any. I fem un col·loqui, que aquest any serà el 8, 9 i 10 d'octubre. Serà aquí a Barcelona. Suposo que el Joan Escarabell i jo, tots els membres del Consell d'Administració, hem influït en alguna cosa perquè es fessin aquí. El primer vot per persona el va donar ell, a més. Jo per curta no vaig dir res, perquè com que era el promotor de l'enquesta, vaig pensar, espera't a dir-ho al final. No? Però al final Barcelona va guanyar a Amsterdam i Amsterdam i Barcelona van guanyar a Basilea i a Lisboa. Vol dir que es farà aquest any, aquest octubre.
I això és l'associació. Naixem el 2019, sense ànim de lucre, facilitar el canvi cultural en les institucions, mitjançant actuacions davant dels directius i líders clínics, iniciatives basades en compartir experiències, en adquirir capacitats, crear i difondre coneixement. Ja està, hi ha membres individuals, membres institucionals, membres estratègics, institucions de suport, som bilingües, més les llengües que s'utilitzen en els llocs on es fan els congressos. Quan fem un congrés a Lisboa, doncs farem servir el portuguès, a més del francès i l'anglès. I al congrés de Barcelona doncs haurem de fer servir el català amb certesa i segurament el castellà, depèn qui s'hi apunti. Però vull dir, a part del francès i l'anglès són les llengües comunes, tot i que ho farem amb traducció simultània aquest cop. En fi, aquesta és la meva aportació petita a explicar com participar en institucions de múltiples persones, de múltiples contextes, de múltiples països, acabes arribant a punts de consens per poder avançar de forma més o menys pragmàtica. I aquests tres punts que us explicava abans és el que ens va semblar que al final, més que definir exhaustivament una cosa que al final ens resultava incomprensible, perquè ho vàrem intentar, vam dir, bueno, fem-ho al revés. Fem-ho ben fàcil, ben fàcil, ben fàcil i que sigui el límit. Vull dir, més de fer-ho per dalt, fem-ho per baix. I qui no superi aquests tres no pot ser-ho. I bé, ens va semblar que era una aportació positiva en el debat de l'experiència pacient, una cosa tan intangible i tan gran i que fa molts anys que s'intenta fer sense reeixir del tot, tot i que jo soc optimista, que potser val la pena agafar coses senzilles per acabar discriminant si és sí o si és no. Segurament hi haurà algun fals negatiu, però falsos positius no n'hi haurà cap. Llavors, esperem que sigui un sistema sensible de seleccionar. I això és tot. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Això no se'm sent, no se'm sent. Aquí no hi ha res. Ah, molt bé. Mira, tira enrere. Em sentiu? Sí? És que no em sento jo. Us demano generosament que us espereu un quart d'hora. En un quart d'hora ja estaré. A més, només he fet una diapositiva, amb la qual cosa seguireu el guió amb la diapositiva, però permeteu-me que expliqui una mica el que em van demanar el Joan i els dos Joans. Em van demanar de participar en aquesta taula. Doncs a partir de l'experiència de la Societat Catalana de Gestió Sanitària, que és una societat científica afiliada a l'Acadèmia de Ciències Mèdiques, que alguns de vosaltres la coneixeu perfectament, uns altres potser no. Sapigueu que és una societat que en aquests moments té uns 650 socis, creixent al voltant de 40-50 socis cada dos mesos i que celebrem un congrés cada dos anys al mes de novembre, aquest any toca, i que amb el congrés en més de 50 socis nous cada dos mesos, doncs de cop i volta ens en venen 100 o 150 perquè amb el congrés doncs, ens fem més atractius. En qualsevol cas, sapigueu que fa 11 anys que estem funcionant i estem molt contents. Perquè cada vegada més estem aportant coneixement per, sobretot, fer de corretja de transmissió amb la transformació dels gestors sanitaris d'aquest país. Això és el que ens proposàvem fa 11 anys i poquet a poquet ho estem dic a poquet, però ho estem aconseguint. I té molt a veure alguna de les coses de les que parlaré ara. I us parlaré d'això, sobretot. Començo. El primer de tot, els gestors gestionem persones, institucions i moltes més coses, però fonamentalment persones i grups de persones que formen part de les institucions. Per què tenim dificultats per la implantació de pràctiques clíniques que estan basades en l'experiència dels pacients? No és fàcil, però és que hem de ser conscients d'on venim. Escolteu, la medicina científica comença al segle XIX. Els hospitals que curen, curen des dels anys 60. Abans els hospitals la gent anava a morir. No curaven, perquè no hi havia medis per fer-ho. La penicilina, diguem que comença a ser d'ús extensiu a partir de l'any 45. És l'únic que teníem fins als anys 60. Els hospitals jerarquitzats són de l'any 70. Abans no hi havia els serveis jerarquitzats que coneixem ara. I la primària resolutiva comença als anys 80 i 90.
Per tant, allò que coneixem avui en dia ha evolucionat molt ràpid i és relativament nou. I, és clar, les necessitats apreten. En aquests moments, els hospitals tecnològics del segle XXI necessiten probablement que dins de les organitzacions les persones malaltes no es facin invisibles, perquè ho han estat fins ara invisibles. Les malalties eren visibles i els malalts eren visibles, però les persones malaltes eren invisibles. Recordeu com fèiem les anamnesis de les històries clíniques? Ara comença a canviar això, però fins no fa gaire a ningú li preguntàvem com vivia. O recordeu també què diuen els textos per aprendre patologia mèdica o què ensenyàvem als estudiants de medicina quan els ensenyàvem semiologia. En cap cas els determinants de salut, ni tan sols de salut pública, ocupaven massa espai en la carrera, ara el grau, de medicina. Per tant, aprenem del que veiem i aprenem del que compartim i aprenem sobretot del que experimentem. Cal aprendre aquesta professió segurament en tota la seva extensió i fins ara no ho hem fet. Ara ho comencem a fer, però ho comencem a fer. Mireu, ser metge o ser infermera, és a dir, ser un professional de la salut, n'hi ha més, però us focalitzo en metges o infermeres, té un component que transcendeix la feina. Nosaltres som referents socials i, per tant, tenim una gran influència a la vida i a la biografia dels nostres pacients. Moltes vegades transcendent. Després de passar per les nostres mans, la vivència del que els hi hem fet canvia la seva vida. Si som conscients d'aquest component, home, una de les coses que hauríem de fer segurament és prestar-li molta més atenció. Quan parlem d'incorporar la pràctica clínica a través de l'experiència del pacient a la cultura de l'organització, l'organització ens ho ha de posar fàcil. Clar, tot dependrà del que es transmet i del que s'espera dels professionals. Una de les obligacions que en tenim els gestors sanitaris és que a tots els nostres col·laboradors, algun dia, els hi hem de dir que se n'espera d'ells. Si una organització exigeix productivitat i només productivitat, serà molt difícil implantar humanitat en el tracte. Per tant, la cultura de l'organització està basada en els seus valors històrics, però també està basada en el que, en un moment determinat, aquesta persegueix. I, per tant, la clau segurament està en l'equilibri entre els valors i els resultats. El vehicle de transmissió, s'ha dit aquest matí i no cal insistir-hi massa, ha de ser l'estratègia de l'organització. I quan parlem d'estratègia de l'organització i parlem d'incorporar l'experiència del pacient en aquesta estratègia, vol dir que les decisions operatives que s'incorporin a través del pla estratègic han de formar part de la governança del sistema o de la governança de l'organització. Això vol dir que qui s'hi ha d'implicar és el govern de la institució. I després ho ha de transmetre a la direcció general, qui s'ha de fer responsable de l'operativa. Em sembla que aquest matí a la taula estaven els directors generals o els gerents de quatre organitzacions que formen part de la C17, una d'elles el Clínic, que és una mica doncs, el focus amb el qual tots s'il·luminen, no? O tots ens il·luminem, perquè encara que no formis part de la C17, aquesta és una casa que la seva llum arriba molt lluny. Bé, doncs, el govern de l'entitat s'ha d'interessar per incorporar l'experiència del pacient en el seu pla estratègic. I a partir d'aquí, qui ho ha de dirigir ha de ser el seu director general. Això passa igual amb organitzacions grans com organitzacions petites? Mireu, jo estic segur que sí. Es pot fer igual amb organitzacions grans i petites. El problema és que les organitzacions no són iguals. Les organitzacions grans segurament tenen més recursos, però el seu target és més dispers, és molt ampli, és molt divers. En canvi, les organitzacions petites probablement gaudeixen de més proximitat entre els centres de decisió i els pacients, a la societat a la que es deuen, i teòricament tenen un més fàcil accés, dic teòricament, perquè un també s'ha d'interessar per ser accessible, però en canvi tenen menys recursos. Home, com ho podem salvar, això? Que els que tenen més recursos tenen més dificultat d'aproximar-se a una societat més diversa i, en canvi, els que tenen una societat segurament que la poden apamar millor tenen menys recursos. Doncs treballant en xarxa. Hem de treballar en xarxa l'experiència del pacient. Aquest matí s'ha dit i, per tant, no hi entraré massa més, però les diferències poden superar-se
compartint recursos i solucions, sumant coneixements dels territoris, copiant experiències prèvies exitoses o utilitzant, per exemple, materials de suport per les decisions compartides a partir dels que han tingut més oportunitat de fer-ne i tots les podem utilitzar. Escolteu, fa 4 o 5 anys copiàvem-les a la Mayo Clinic, doncs ara, punyeta, copiem-les del Clínic, no? Què passa amb territoris allunyats, que a més, normalment els més allunyats acostumen a ser els més dispersos? Home, que els serveis prestats en aquests territoris tenen, es caracteritzen per la seva, és a dir, per la necessitat de personalitzar molt més aquesta relació. L'experiència del pacient en els territoris dispersos es basa molt en el tracte personal i en la figura de molt pocs professionals. Aquest context territorial és molt peculiar. Segurament moltes de les coses de les que hem parlat avui, hem parlat molt més des de les organitzacions, que segurament tenen capacitat de fer coses per molta gent, però en els territoris allunyats als quals hem de prestar la mateixa atenció, perquè són responsabilitat nostra, el que hauríem de fer, o sobretot el que hauríem de és buscar certs paràmetres, a diferència dels territoris més urbans, que seran diferents. Per exemple, en els territoris més dispersos els PREM tenen molta més importància que els PROMs. En els territoris dispersos l'acompanyament i la capacitat resolutiva se solapen. I en els territoris dispersos segurament la continuïtat i la longitudinalitat és més important que en lloc. Per tant, hem de mimar molt més els professionals que hi són. I recordeu també que la presència és molt més preuada que la ciència en aquests territoris. Per tant, ens hem d'encarregar o hem de responsabilitzar-nos de models diferents quan els territoris són llunyans i dispersos. Però tenen la mateixa importància perquè tothom té el mateix dret i no vull parlar de l'equitat que ja se n'ha parlat durant tot el dia. Deixeu-me que com a gestor sanitari parli una mica de diners. Evidentment les coses costen diners. Les iniciatives, qualsevol iniciativa costa diners. Però aquestes activitats, les activitats que estan relacionades amb l'experiència del pacient, a la majoria de les organitzacions les defensem amb recursos propis. Tirem de partides de formació, de desenvolupament o de qualitat. Tot i que és possible, i cada vegada probablement ho és més, poder buscar aportacions externes com donacions o crowdfunding per tirar endavant. Però llavors el que s'ha de fer és explicar, no experiència del pacient, sinó el que s'ha d'explicar és projectes molt concrets. La gent, en tot cas, ajuda a projectes concrets relacionats amb l'experiència del pacient, però han de ser projectes concrets. En qualsevol cas, a mi em sembla que assumir aquests costos no és el tema que més ens amoïna. El que més ens ha d'amoïna és el retorn. El retorn dels projectes basats en l'experiència del pacient a mi em sembla que és molt important i sobretot és un retorn reputacional. Les organitzacions que es preocupen de la seva gent normalment es posicionen amb dos elements claus. El primer és la generació de confiança de la població de referència. Aquest és un tema molt important i si no, penseu quan no la tens aquesta confiança. Pateixes molt, eh? El segon és que jo crec que més aviat que tard això pot generar una certa atracció i retenció de professionals. En un moment en el qual les diferències retributives no són l'element més important, perquè tots ens hem igualat bastant, segurament hi ha elements intangibles que cada vegada determinat grup o perfil de professionals tindrà més en compte. I organitzacions que s'interessen i es preocupen pel benestar dels seus pacients o de l'experiència que obtenen del tracte rebut, cada vegada pot ser un element més important. I a més, un altre tema. I és que en el nostre sector les organitzacions necessiten segell propi. T'has de diferenciar dels altres. Has de poder explicar que fas alguna cosa diferent. Per tots aquells que segurament elements com, escolteu, la potència que pugui tenir la seva docència o la seva innovació, o ser referents tecnològics, o ser referents assistencials, tot i que puguin estar presents, no són elements que els poden diferenciar molt. En canvi, el que sí poden distingir-se és ser un bon referent respecte a l'experiència del pacient.
Per tant, també és un element que s'ha de tenir en compte. S'ha parlat, i ho ha fet el Joan ara fa molt poqueta estona, de per què és important l'experiència del pacient per millorar el contínuum assistencial. Escolteu, el contínuum assistencial es defineix com una percepció. És la percepció que tenen els pacients en les diferents etapes del seu procés assistencial de que quan canvien de centre o de professional no es perd el fil del procés i no cauen en un buit. I sobretot que els professionals que la tenen, tothom treballa per objectius comuns. Aquest és un tema important. Per tant, és un element de percepció i de satisfacció de qui rep el servei que és molt important. A vegades poc desenvolupat, poc verbalitzat pels pacients, però és un tema molt important. Això d'haver d'explicar les coses cada vegada que et visita algú és terrible. A diferència de la coordinació assistencial està molt més basada en els mecanismes pels quals els diferents professionals es posen d'acord. El contínuum va més enllà, evidentment la coordinació és important, però va molt més enllà. El contínuum assistencial té components de comunicació, té components d'accés i té components de tracte. Per tant, la gestió clínica, que és un element que des del punt de vista de la Societat Catalana de Gestió hi prestem molta atenció, a la gestió clínica aquest és un element clau que requereix d'un esforç global de l'organització i fins i tot de diferents organitzacions del propi territori. I aquest també és una palanca amb la qual el departament com a mínim diu que hi està treballant. Jo no sé si treballa o no hi treballa, però diu que hi està treballant i que el nou mapa sanitari s'ha de basar fonamentalment en els clústers que organitzen el contínuum assistencial entre ells. Tant de bo que sigui així. Perquè, escolteu, en venim parlant fa 30 anys del contínuum assistencial i no ens en sortim prou bé. Ho hem fet a dins de les organitzacions, jo dirigeixo, ja sabeu que nosaltres portem molts barrets, doncs moltes vegades avui vinc amb el barret de president de la Societat Catalana de Gestió, però jo em dedico la majoria de les hores de la setmana a fer de gerent d'una organització sanitària integrada, de Blanes Calella. En una organització sanitària integrada, aquest ha de ser un dels elements claus per funcionar. Però en la que ens en sortim de lo que és la nostra organització i pensem en clau territori, ens costa. No ens és gens fàcil. I acabo, o vull acabar, explicant que l'experiència del pacient, o per l'experiència del pacient, les petites coses són molt importants. I les petites coses, i en tot cas no em vull estendre massa, però deixeu-me que ho expliqui de la millor manera que ho puc explicar, que és a partir d'experiència pròpia, la majoria de les percepcions no necessiten grans inversions. Necessitem grans inversions per equipar els hospitals, imprescindible. Gràcies a l'ajuda europea hem pogut millorar força l'estat d'obsolescència dels nostres hospitals en els darrers 3 anys. L'esforç que ha fet aquest país, gràcies a les ajudes europees, però l'esforç que ha fet ha sigut molt important. De fet, jo porto 30 anys i us asseguro que en 3 anys la quantitat de coses que ens hem comprat no ho havíem fet mai, això. Per tant, la post-Covid, tot i que ha sigut molt dolorosa, alguna cosa ens ha portat i és capacitat inversora. Ara, la qualitat tècnica, segurament, forma part de l'atribut més preuat dels clients, la fiabilitat a l'hora de fer les coses, però, en canvi, probablement, des del punt de vista de l'experiència del pacient quan ha estat sotmès a un ingrés hospitalari, no és l'element més important. Aquest ja ens el suposa. Fins i tot quan teníem una obsolescència del 50, 60 i hasta 70% en alguns hospitals catalans, això ens ho suposaven. Ara que tenim una obsolescència que deu estar entre el 30 i el 40, encara ens ho suposen més. Aquesta ens la suposen aprovada. Però, en canvi, els elements intangibles que més valoren els pacients són molt més petits. Molt més petits. I ho puc explicar, repeteixo, a partir de la pròpia experiència. Jo fa 3 setmanes estava ingressat a la 9-3, aquí al costat, aquí al darrere. Sé perfectament, perdoneu, que la meva opinió pot estar molt, o podeu pensar que pot estar molt esbiaixada pel fet de ser metge i amb la condició de metge no, és a dir, no et pots comportar com qualsevol pacient. Però us asseguro que està, el que us explico ara està molt contrastat amb altres pacients, perquè jo me n'he trobat. I evidentment he compartit moltes estones amb gent amb la que passes el dia i no els coneixies de res abans.
I us aporto alguns exemples perquè estic convençut que hi estareu d'acord. Escolta, no vull ser una aplicació pràctica dels principis de Picker, perquè els principis de Picker ens els coneixem tots els que estem a la sala. Però el que us dic, us ho dic des del punt de vista vivencial, però des del punt de vista vivencial que estic convençut que us ho han explicat altres vegades. Sis coses, només poso sis exemples. Quan un està sotmès a la pràctica clínica, valores molt el tracte respectuós. Per exemple, que tothom es presenti abans de preguntar-te coses, a un anamnesi o a l'explorar-te, però que es presentin. Que t'escoltin quan et pregunten i que t'expliquin què van a fer. A vegades no passa això, Valores molt l'empatia, que no cal que estigui sotmesa a masses floritures. S'expressa amb un somriure, amb una mirada o amb un gest. No tenim aigua, que no? La comunicació no verbal és molt important quan estàs malalt. Valores molt, per exemple, una conversa llarga. Ui, això xuparem. Valores molt una conversa llarga, una conversa serena, una conversa sincera amb els professionals que són responsables del teu cas. Perquè la planificació del futur immediat et dona molta tranquil·litat. Valores molt no estar sotmès a horaris intempestius. Ho heu sentit moltes vegades, això. I sobretot pels procediments que creus que no aporten valor o que es poden diferir. Valores també molt, i aquest és un element important, que l'hem de recordar, que qualsevol professional, qualsevol, un metge, una infermera, un portalliteres, un auxiliar, qualsevol, quan estigui amb tu no parli dels seus problemes. No sé com explicar-ho. Perceps que es dispersen, que no estan per tu. I això genera molta intranquil·litat. I per últim, el dia que et donen l'alta, valores molt que t'expliquin molt bé què has de fer o qui et seguirà, on hauràs d'anar, fins i tot. Perquè quan marxes després d'un procés d'hospitalització hi ha una sensació estranya. Tens moltes ganes de fotre el camp, però al mateix temps tens sensació d'incertesa. Clar, quan estàs vestit de carrer, hòstia, que algú et dediqui una estona sense pressa no va malament. Jo crec que tot això que acabo de dir no val diners. Per desgràcia, no només amb això, amb moltes coses de la nostra feina, a les coses que no valen diners hi invertim res. I això no pot ser. A vegades no invertim ni el temps en pensar-hi. Doncs un dels elements que des de la Societat Catalana de Gestió Sanitària volem trencar és començar a invertir temps en les coses que no valen diners. És de tu un quart d'hora, no? 17 minuts. No m'he passat gaire. Gràcies. Molt bé. Jo crec que hi ha hagut una bona síntesi. És a dir, les idees, el Joan ens ha explicat una mica aquesta barreja i relació entre tecnologia, pacients i professionals. L'Eduard jo crec que ha fet una bona aproximació a la definició d'experiència pacient a partir de necessitats de cocreació i mesura com a elements. I el Ramon ha fet les dues versions, no? La visió macro, de dir el compromís directiu, el treball en xarxa, la reputació, la importància de la reputació. Però després crec que amb aquest final ha tocat de peus a terra i ens quedem amb la frase, ja te la robem, no? Invertir temps en allò que no costa diners, ja ens ho podem fer funcionar. Ens ho regalo.
Bueno, ja està, ja l'has perdut. Bueno, la compartirem, no pateixis. Ja, una mica la idea de la presentació d'aquesta tarda era aquesta, no? De fer aquestes visions diferents. Si teniu alguna pregunta, algun comentari entre vosaltres, si voleu fer algun aclariment. Tot ha sigut molt clar. I... No, no, heu parlat de coses diferents, ho heu fet bé, ja per això els hem fitxat. No? Hi ha algun altre tema? Alguna pregunta? Doncs Olga, si vols, potser que tanquis. Ja. No us mogueu de la taula. Bé, moltes gràcies a tots. Jo seré molt breu perquè ja és una miqueta tard, però bueno, jo sempre penso que quan tu vas a algun fòrum o alguna jornada com aquesta, no?, i surts diferent a com has arribat, no?, que hi ha hagut algú que t'ha transformat, no? Llavors, jo penso que accions com aquesta d'avui, no?, en invertir en coses que no costen diners però aporten molt valor amb l'atenció a les persones, valen la pena. Jo penso que això és transformador i que ha de ser una palanca del sistema sanitari per canviar cap a una atenció més centrada en les persones. I quan dic les persones, són pacients, són els professionals, són els gestors, són totes les persones que hi participen, no? Perquè al final són persones tractant a persones, no? I bé, sense més, donar-vos moltes gràcies per estar avui aquí i a vosaltres per la paciència i esperar-vos a partir de demà, que tindrem més matèria per compartir amb vosaltres. Moltes gràcies. Thank you.